En primer lloc, moltes gràcies al museu, moltes gràcies a la Sònia per la invitació, moltes gràcies a vosaltres per venir un dissabte al matí quan hi ha un munt de coses a la ciutat com Barcelona per fer i per passar una estona parlant d'un tema com aquest. A veure, jo sóc Javier Velazo, sóc catedràtic de Filologia Llatina de la Universitat de Barcelona, aquí al centre de la ciutat. És a dir, que de fet, normalment, el que faig per guanyar-me la vida és explicar les declinacions i la literatura llatina i totes aquestes coses, no?, que ja no estan tan de moda, però, de fet, una de les meves línies de recerca des de fa molts anys, des que vaig fer la tesi doctoral l'any, no me'n recordo, 90, suposo, són les inscripcions antigues de la península ibèrica, és a dir, la llengua ibèrica i les altres llengües preromanes o palestines. Treballo sobretot en edicions de textos i en l'estudi de les llengües antigues de la península. Ara veureu una mica en la meva exposició quines són aquestes llengües. Jo he preparat una exposició molt general dins d'aquest experiment. Em sento una mica cobaia, no creieu? Però perquè estic acostumat a fer conferències convencionals i tal, però no tant a un model o a un format més de col·loqui. De totes maneres, el col·loqui no podia ser, diguem, pur des del principi, perquè necessitava una exposició general de la qüestió i de la problemàtica de com treballem ara, dels problemes que tenim i de com creiem que es pot treballar en el futur. Aquesta manera jo faré aquesta exposició general i després estic a la vostra disposició per parlar de qualsevol cosa, de les que jo hagi dit, de les que no hagi dit, de totes les que estiguin relacionades amb aquest món que, com aquells que el coneixeu una mica, sabeu que és molt complex, i aquells que no el coneixeu gaire, doncs veureu, espero fer-vos veure, que és molt complex de debò, no? No sé si tots us voleu presentar, però suposo que alguns sí que vindria bé que diguéssiu quina és la vostra relació amb aquest món i si en sabeu alguna cosa o... Bé, jo em dic Joan Bel i sóc arqueòleg de l'espai, o sigui, de les estrelles, perquè considero que el que estem veient de les estrelles és una arqueologia, estem veient no l'actual, sinó el que ha passat fa milers d'anys. Soc molt aficionat, tinc el còdic de l'MPC Planet, o sigui, el Minor Planet Center, que és la Universitat de Harvard, i calculo astrometria de tots. Jo poc d'arqueologia d'aquí, bàsic, molt bàsic, i espero aprendre bastant. Bé, jo em dic Neus Ullester, la meva vida professional he sigut mestra, però jo soc un arqueòleg frustrat, culpa de la guerra, o de la postguerra, que l'havia dit com vulgui. Jo he conegut força Grècia i Roma, però els ibers eren aquella mesia de gent que cocinaven granyuts i plens de puces i de tot el que fos. Després, a mesura que he anat sortint amb l'arqueològic, que he anat fent la ruta dels ibers, doncs has descobert que aquella gent no eren tan bufos com semblava, sinó tot el contrari. I el de l'escriptura, doncs m'interessa molt perquè sempre em dona la sensació que ho sabeu llegir però que no ho enteneu. I doncs, per mi, els ibers són bastant encara el gran desconegut. I res, mira ganes de conèixer-ho més. Jo em dic Xavier, aniré a professional, no tinc cap mena de vincle amb l'arqueologia, però sí que m'agrada molt això, aquesta història de l'arqueologia, també s'acostuma a llegir molts llibres, i també el fet de, com comentava la Neus, el fet aquest d'una cosa que la tenim però que no la coneixem, com és l'escriptura ibera, també trobo jo que potser sí, potser avui és que aquesta incògnita i una de exactament que ens volien explicar amb els seus... quan deixaven aquestes lletres, o bé en pedra, o bé en coure, exactament què ens volien dir. Falta una pedra rosa. Oi? Sí, sí, tant. Jo em dic Francesc Romero, d'ofici soc enginyer, soc curiós de l'arqueologia, encara que em dedico més
una cosa que pròpiament se'n diu l'arqueologia industrial. Jo vaig descobrir el meu llibre arreu d'una exposició que es va fer fa uns 15 anys, feta per francesos, per un costat vergonya que nosaltres no la fóssim capaços de fer-la, i admiració pel meu llibre sobre la part de la joieria íbera, que és fantàstica. Llavors, l'escriptura ibèrica és per mi la gran prioritat, i com dimonis no l'hem pogut desxifrar. Ara s'ha explicat una mica més. Molt bé. La Moana, vengo del mundo de la administración, no pública, pero siento curiosidad. Y en este caso concreto, pues, como siempre se hablaba mucho de la época greco-romana, parece que la península ibérica se haya quedado así como una especie de romana secundaria o terciaria, ¿no? Y entonces me hace ilusión comprobar que quizás no sea así, que hubo también otros florecimientos de los cuales, sea por época, se desconoce. Simplemente mucha curiosidad. Algú més o...? Sí. Jo som David Font i porto la pàgina web ibèric.cat que va una mica a l'escriptura ibèrica i allà on recullo textos ibèrics. Bé, llavors, com veig, hi ha no només aficionats, sinó que hi ha també especialistes. De manera que, home, jo he de dir que la... Com veureu, una mica l'orientació de la xerrada és una mica una orientació divulgativa, no? De manera que espero no decebre massa els especialistes que siguin a la sala, o que hi ha gent que ja ha llegit prou sobre aquest tema i que, en fi, de totes maneres, després al col·loqui, si voleu, podem entrar més en temes que us interessin més. No sé, si us sembla, comencem, i sí que us demanaria que pel fet d'anar, diguem, d'aprofitar més el temps, si veieu que alguna cosa que jo explico no s'entén o necessita un aclariment, m'atureu tranquil·lament, és com si fos una conversa entre amics a la barra, a la taula d'un bar amb uns cafès, doncs m'atureu i em podeu dir, Javier, escolta, això que m'has dit no ho entenc o tal. El tema, en principi, com diu aquí, com diu suposo que el Fuget, que jo no l'he rebut, és l'escriptura ibèrica, però clar, parlar de l'escriptura ibèrica, només de l'escriptura ibèrica, és una mica perillós perquè deixa de banda una sèrie de problemes sobre la resta de les escriptures i de les llengües antigues de la península ibèrica. Jo el que faré en principi, doncs, és una panoràmica, necessàriament molt sumària, sobre quines llengües es van parlar a la península ibèrica abans de l'arribada dels grecs i dels romans, què sabem de cadascuna d'elles i com s'escrivien. És a dir que d'una banda parlarem d'escriptures, però d'altra banda parlarem de llengües tota l'hora, perquè és absolutament necessari parlar en mateix temps. D'acord? Bé, doncs... a veure si això es deixa... Ah, molt bé. Bé, mira, pel que sabem ara, pel que creiem ara, la primera experiència d'escriptura a la península ibèrica és una experiència d'escriptura que es dona en aquesta àrea petita on és ara la ciutat de Huelva, entorn a finals del segle VIII abans de Crist. Naturalment estem parlant d'un lloc on hi havia un gran contacte amb els pobles externs, amb els pobles colonitzadors i fonamentalment amb el poble fenici. Com veureu al llarg de l'exposició, els pobles antics de la península ibèrica no van inventar l'escriptura ells sols. Eren uns pobles que en principi eren pobles anegrígrafs, és a dir, que no escrivien, no feien ús de l'escriptura. I van començar sempre a fer ús de l'escriptura per contacte amb pobles externs. Penseu que al segle VIII, estem parlant d'aquest estadi cronològic, al segle VIII ja hi havia a la Mediterrània una gran cultura
escripturària, una gran cultura epigràfica, d'una banda tots els pobles grecs, d'una altra banda els pobles fenicis, ja feien ús de l'escriptura d'una manera molt consistent en molts àmbits, etcètera, etcètera. No? Llavors, aquesta primera experiència, al final del segle VIII, la coneixem només per una sèrie de petites peces esgrafiades sobre ceràmica fenícia que es van trobar aquí a la ciutat de Huelva. D'acord? Bé, són molt petites, són, es diria, gairebé menyspreables. Fixem-vos el que tenen. Tenen un parell de signes, res més. Però són importantíssimes per una raó, perquè en algunes d'aquestes inscripcions, aquesta es veu molt malament, surten signes que no són ja fenicis, sinó que pertanyen a un altre sistema d'escriptura. Un sistema d'escriptura que havia pres els signes fenicis i els havia adoptat per escriure una altra llengua. Quina era aquesta llengua? No ho sabem ben bé, perquè només tenim aquests documents que ara testimonien. Però, malgrat la poca entitat d'aquests testimonis, aquesta primera experiència d'escriptura va ser importantíssima perquè d'aquí derivaran tota una sèrie d'escriptures, tota una sèrie de signaris que, com veurem després, van prenent diverses cultures per escriure les seves llengües corresponents. Ja al segle VII i en una àrea que es dibuixa en el mapa i que diguem comprèn la zona de l'Algarve portuguès amb una certa penetració als cursos del Guadiana i del Guadalquivir, aquest sistema d'escriptura va ser adoptat per un altre poble per escriure els seus textos. Aquest altre poble tampoc no sabem ben bé qui eren i tampoc no sabem ben bé quina era la seva llengua. De fet, alguns l'anomenen la llengua tartèssica, però aquí tenim un problema terminològic perquè, com veieu, el territori on es documenten aquests textos no és ben bé el territori arqueològic de Tartessos. De manera que alguns han optat per no anomenar llengua tartèssica, sinó llengua sud-lusitana, bàstulo-tordetana o inscripcions sud-occidentals. Com veieu, hi ha tota una búsqueda d'un nom més apropiat per aquesta cosa. Què van escriure aquesta gent i de quina manera? Mireu, aquesta gent va escriure una sèrie de textos sobre pedra que normalment es consideren textos funeraris i que són també considerats en general esteles sepulcrals d'aquesta cultura epigràfica. Quin és el signari que fan servir? El signari que fan servir és més o menys aquest que teniu ara a la pantalla. Mireu, és un signari que té una característica fonamental. Si veieu els signes, si veieu els signes, teniu un signe per la A, un signe per la E, un signe per la I, un signe per la O, un signe per la U. Sí? Després hi ha un signe per la L, un signe per la N, un altre per la M, un altre per la R, hi ha dues R's, hi ha dues S's, és a dir, que en el cas de les vocals, de les consonants que anomenem nasals, N i M, de les consonants líquides, la L, de les consonants vibrants, la R, i de les consonants sibilants, les dues S's, el signari és allò que nosaltres anomenem un alfabet, és a dir, que un signe correspon a un fonema. Sí? Però a la resta
del signari el que tenim és que hi ha un signe per va, un signe per bé, hi hauria d'haver un signe per vi, un altre per bo, un altre per bu, un per ca, un altre per què, un altre per qui, co, cu, ta, te, ti, to, tu. És a dir, que les consonants que anomenem consonants oclusives, labials, va, be, vi, bo, bu, balars, ca, que, qui, co, cu, dentals, ta, te, ti, to, tu, el que tenim és no un alfabet, sinó un sil·labari, perquè el signe s'ha d'escriure sempre amb una vocal, amb la vocal corresponent. Aquesta característica d'aquest signari és absolutament sorprenent i és el que caracteritzarà tots els sistemes d'escriptura de la Hispània antiga d'una manera unitària contra els sistemes d'escriptura d'arreu de la Mediterrània. Per què? Perquè hem dit, bueno, aquesta gent comença a escriure per influència del poble fenici i per influència també secundària, per influència també de l'escriptura grega. Però clar, l'escriptura fenícia i l'escriptura grega, que eren les dominants a la Mediterrània, són, ambdues, són alfabets. És a dir, que cada signe reprodueix un fonema i no són sil·labaris. Hi havia hagut sil·labaris a la Mediterrània? Sí, antigament sí. Teníem el micènic, recordeu, el micènic era un sil·labari i el micènic havia d'escriure sempre una síl·laba, no podia escriure un fonema. Però això s'havia passat de moda perquè els alfabets eren més còmodes per escriure qualsevol llengua. Llavors, el que tenim aquí és un model mixte. Per això quan parlem d'escriptures ibèriques o panhispàniques, no parlem mai d'alfabets. Abans es deia l'alfabet ibèric. No, l'alfabet ibèric no és un alfabet. És un semisil·labari o bé un signari. Diem signari perquè no? I a més, quines característiques té això? Que a la sèrie de les oclusives tenim va, be, vi, bo, bu, ca, que, qui, co, gu, ta, te, ti, to, tu, però no tenim pa, pe, pi, po, pu, ga, que, qui, co, gu, i da, de, di, do. Això és per una raó que explicarem una mica després i que potser en aquest cas s'hauria de dir. Bé, aquest signari cartèsic, suroccidental, bastotordetà, com vulgueu anomenar-lo, està encara sense desxifrar. Fixeu-vos que aquí ens queden forats per omplir. I que d'altra banda, aquesta columna, hi ha una sèrie de signes que surten a les inscripcions però que no sabem el seu significat, no sabem la seva correspondència. I a més, aquesta transcripció, que és la de el gran mestre dels estudis paleohispanístics, que és el professor Jürgen Untermann, el meu mestre alemany, és també discutible. D'altres autors donen d'altres correspondències. És a dir, que aquesta escriptura està encara en un estadi molt, poc avançat del seu desxiframent. Però sí que és important que veieu això, que és un semisil·labari que per les vocals i per les consonants contínues, és a dir, líquides, nasals, vibrants i sibilants, és un alfabet, però per les consonants oclusives és va, be, bo, bu, ca, que, qui, co, cu, ta, te, ti, to, tu, és un signari en forma de sil·labari, és un semisil·labari. Bueno, la major part d'aquestes inscripcions, a més, estan escrites de dreta a esquerra o bé seguint una forma més o menys acargolada. És a dir, que en aquest cas, per exemple, aquesta inscripció que teniu aquí comença per aquí, s'hauria de llegir començant, però si li hauria de donar la volta, s'hauria de llegir començant per aquí, va fent això, d'acord? Bla, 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 bla. I després hi ha una altra que fa així, és a dir, que van fent això, en alguns casos fan també forma una mica de bustrofedon, recordeu com escrivien els grecs, és a dir, bustrofedon és, hi ha tres formes d'escriure al món antic, que és sinistrorso, de dreta a esquerra, o de bogir,
destrosso, d'esquerra a dreta, com escriu nosaltres, i després el bustrofedon, que es volia dir com fa el bou quan ara la terra, és a dir, que va... Bueno, doncs aquí també tenim algunes excepcions d'aquest tipus i d'altres, sobretot, que van fet com un carbol, no? Així. Què podem fer amb aquestes inscripcions? Les podem transcriure. ¿Vale? Si transcrivim aquesta inscripció ens dona una cosa d'aquest tipus. Loco, bon, ira, voto, ara, ia, cate, loco. Que així és recitat un dissabte al matí, doncs queda més o menys com una cosa màgica, no? Però que no l'entenem. No l'entenem. No només no l'entenem, perquè de no l'entendre ja veureu que no entenem gairebé res de les escriptures panhispàniques, de les llengües, no? Però en aquest cas encara tenim més... No és que no sabem, no és que no sapiguem entendre, és que a més, primer, no sabem distingir les paraules, perquè aquests textos no tenen separació entre paraules, ¿vale? És que feien el que s'anomena una scriptio contínua, és a dir, una escritura contínua, i llavors no sabem distingir entre paraules. Segon, clar, com que no sabem distingir entre paraules, ens valaríem molt per veure on hem de partir, on hem de diferenciar. Després, no sabem quin tipus de llengua era aquesta. Recordeu que en aquest moment, estem parlant de segle VII, bueno, una bona part de les llengües d'Europa antiga són ja les llengües que anomenem llengües indoeuropees, és a dir, que venen, no?, del poble indoeuropeu amb les seves diferenciacions a cada lloc, etc. etc. Ja hi havia una diferenciació clara entre llengües cèltiques, entre llengües itàliques, etc. Bueno, no sabem quin tipus de llengua és. Alguns autors, sobretot recentment, han volgut veure alguns segments de llengua indoeuropea. Mireu, aquí en aquesta mateixa inscripció, per exemple, on diu loco, alguns han volgut veure la paraula Lugu. Lugu és una antiga divinitat cèltica, que això tingués una relació amb la paraula Lugu. Han volgut trobar també noms personals cèltics. Bé, està tot en un estat molt inicial. Hi ha un autor americà, John Koch, que darrerament ha fet una interpretació de totes les inscripcions dient que efectivament és una llengua cèltica. Bé, com dic, no ho sabem. Jo sóc molt escèptic sobre aquestes teories i la veritat és que aquest és un terreny sobre el qual s'hauria de parlar i s'hauria d'investigar molt més. Què passa? Que la veritat és que el corpus d'inscripcions és molt reduït, perquè de fet el que tenim són entre 80 i 90 esteles sobre pedra d'aquest tipus, 10 o 12 inscripcions sobre ceràmica i res més. Perquè el que sembla és que aquest poble, el poble que fos, el poble basculoturdetà, va fer ús de l'escriptura durant el segle VII i després va deixar d'escriure. De fet, va deixar d'escriure en aquesta zona, es va deixar d'escriure durant 6 segles, perquè quan s'acaba aquest tipus d'escriptura, la següent inscripció que tenim ja és una inscripció romana d'època imperial. És a dir, sembla que és un episodi d'escriptura, aquella gent escriu molt sobre esteles, probablement esteles funeràries, probablement, també per una raó, perquè totes aquestes esteles, la major part d'aquestes esteles s'han trobat fora de context arqueològic. I una que es va trobar en context arqueològic, a una tomba, va resultar que es va trobar amb l'escriptura cap dins. I com que és força dubtós que els morts cartèssics llegessin, doncs és possible que fos una reutilització de la peça en una cronologia una mica més tardana. O sigui, tampoc no sabem ben bé quin tipus de context, on estava això. Una pregunta. Digues. El que no en sé, això, com sabeu que cada signe té un so? Com sabem que cada signe té un so? A veure... No podeu assegurar que era ací i allò. No ho podem assegurar sempre, però de fet, a veure, si nosaltres només tinguéssim... És una molt bona pregunta.
perquè si nosaltres només tinguéssim aquests textos, aquests textos d'aquesta zona, no podríem dir això. Ho sabem perquè aquests textos, aquests signes, s'assemblen molt als signes que faran servir els cibers després. I pels cibers sí que podem fer una transcripció per una altra raó. Després ho veiem. O sigui, això és una mica de deducció a partir de la... de l'origen, efectivament. Vale? Entesos d'això? Continuem el viatge? Vinga. Doncs el viatge ha de continuar, si l'ordinador es deixa, perquè... Perdó. Perquè... aquell signari originari, antic, a partir de finals del segle V abans de Crist, va servir per escriure una altra llengua, que és la llengua ibèrica. Una llengua que està documentada en tota aquesta àrea que teniu ara a la pantalla i que, grosso modo, aniria des de la línia del Rosselló del riu Erau fins a Andalusia, amb, com veieu, diferent penetració cap a l'interior segons les zones. Per exemple, més penetració a la Vall de l'Ebre i menys en altres zones. És un mapa molt aproximat de geografia estricta d'aquesta llengua, també es pot discutir. Bé, aquesta zona, de totes maneres, aquesta zona que hem dibuixat aquí, és una zona que des del punt de vista arqueològic està ocupada per pobles que coneixem per les fonts, pobles com els Carretània, la Cerdanya, els Indiquetes, no?, a la zona d'Empúries, el Saucetani, a Ausa, a Vic, no?, els Ilerguetes, a la zona de Lleida, els Lalletani, per aquí, no?, els Sedetani, els Quesetani, a la zona de Tàrraco, dels Ilercauones, els Edetani, Contestani, Oretani i Bastetani, per exemple. No? Hi ha més pobles, hi ha... les fonts literàries ens expliquen noms de més pobles. Pobles que des del punt de vista arqueològic, bueno, tenen coses en comú, però tenen també força diferències, és a dir, que arqueològicament la realitat arqueològica dels pobles ibèrics de Catalunya és molt diferent de la realitat arqueològica dels pobles ibèrics de la Bastetània o de la Contestània. És a dir, ara aquí sabem ben bé, per exemple, els arqueòlegs s'ho han explicat sempre, que aquí la cultura material és una cultura material molt relacionada amb el món indoeuropeu, i que, en fi, si vas a la zona de la Contestània, de la Bastetània, la cosa té molt poc a veure. Però a tota aquesta zona tenim inscripcions de la mateixa llengua, de la llengua ibèrica, d'acord? Aquestes inscripcions, aquesta llengua ibèrica ha estat escrita no sempre mitjançant el mateix signari, sinó que han fet servir almenys tres signaris diferents. Per exemple, han fet servir un signari, ara parlarem d'aquest, no?, que és un signari derivat del signari, diríem, paleohispànic original. Han fet servir en una zona molt concreta de... que va des d'Alcoi, des d'Alacant, fins a Múrcia, van fer servir durant uns anys, probablement durant mig segle, no molt més, o tres quarts de segle, un signari grec que s'anomena greco-ibèric, és a dir, van agafar el signari grec i van dir, mira, doncs escrivim l'ibèric amb signari grec, no? I van fer servir també un altre sistema molt relacionat amb aquests que anomenem sistema suroriental. Bé, hi ha una evidència que amb el signari suroccidental
El signari sud-oriental i el signari nord-oriental estan relacionats genèticament. És impossible que siguin creacions independents. El que no sabem és realment com estan relacionats. Fins fa uns anys es pensava que aquest signari, el signari sud-oriental, havia estat creat a partir del signari sud-occidental, no? I que després el signari sud-oriental havia estat copiat aquí, adaptat, i que aquest derivava d'aquest altre. Sí? Ara no estem segurs d'això. Jo diria que és més bé el contrari, però tampoc no estem segurs. Ara us explicaré també, després entrarem. Bé, com és el signari nord-oriental? Doncs fixeu-vos, el signari nord-oriental també anomenat signari ibèric, que és el que normalment s'anomena signari ibèric. Doncs és un signari que té les mateixes característiques que el que hem vist abans, és a dir, que és un semisil·labari. Té un signe per la A, un signe per la E, un altre per la I, per la O, per la U, un altre per la L, un altre per la M o per les dues M's que hi ha, un altre per la N, dos per les R's, dos per les S's, però a les consonants oclusives tenim ba, be, bi, bo, bu, ka, ke, ki, ko, ku, ga, ke, ki, ko, gu, ta, te, ti, to, tu, da, be, bi, do, du. Quina és la diferència que hi ha amb el signari que hem vist abans? Doncs que aquí, si us fixeu... Ai, perdó. Perdó. Aquí, dèiem abans, només teníem ba, be, bi, bo, bu, ka, ke, ki, ko, ku, ta, te, ti, to, tu. Aquí tenim també ka, ke, ki, ko, ku i ga, ke, ki, ko, gu. Ta, te, ti, to, tu i da, de, di, do, du. Però si us fixeu, en realitat, aquests signes, per la diferenciació entre sonores i sordes, que es diu, no? La diferència és que tenen un traç més, veieu? Ga, és això? Ka té un traçet més. Ge, és això? Ke té un traçet més. Gi, és això? Ki, un traçet més. Go, ko, amb un traçet més. Aquí és més dubtós, però podria ser que hi hagués un punt al mig. Eh? Aquí, da és una creu, ta és una creu amb un pal al mig. D és una cosa així. És a dir, que pel que sembla, el signe bàsic era el signe per la sonora i la sorda s'ha creat afegint un tracet més a cada un dels signes. Veieu? Vale. Abans es deia, una de les novetats dels últims anys, perquè cada que no ho sembli, continuem investigant sobre això i cada cop hi ha novetats, no? Abans es deia, no, miri, el signari ibèric de debò, l'antic, no tenia aquests signes, eh? I es van crear a partir d'aquests només a una zona de Catalunya on es deia, on els escribes eren més cultes, volien escriure la diferència entre da i ta, i alguns van dir, bueno, posem un tracet més. Vale? Això es pensava que era només característic d'aquesta zona i durant uns anys, durant uns mig segle, una cosa així. No? Ara sabem que no. Ara sabem que el sistema originari de debò era aquest. Que efectivament aquest sistema originari probablement havia nascut o bé al territori d'Ullastret o bé al territori del sud de França. Per aquí van els tios. Eh? I per què sabem això? Perquè ara sabem una mica més de les cronologies de les peces. Per exemple, aquesta és la inscripció ibèrica més antiga. Sabem que és la inscripció ibèrica més antiga perquè està escrita sobre una quílix àtica que podem datar força bé als últims 20 anys del segle V abans de Crist, pel taller on va ser feta, per la decoració, etc. I aquesta inscripció que té el quílix té un signe
està amb el traç. És a dir, que no, que ja des del començament aquesta diferència existe. D'acord? No és un cas aïllat. Les inscripcions més antigues que tenim són d'aquest tipus. Totes les ceràmiques àtiques de Ullastret, per exemple, estan escrites en aquest tipus de signari. Un signari que s'anomena, normalment, s'anomena signari dual, però que és el signari original. Bé, els ibers, en principi, d'aquesta zona, per què van començar a escriure? Home, van començar a escriure per raons, com gairebé totes les cultures, per raons comercials i per raons econòmiques, no? És a dir, la major part dels pobles inicien la seva experiència escripturària per raons de tipus econòmic, de tipus comercial. Era un lloc on tenien efectivament moltíssim contacte amb els pobles grecs. Els grecs escrivien, per exemple, comptabilitats i cartes sobre plom. Coneixem prou exemples de cartes sobre plom, a Empúries, a Pecmaó, a tota aquesta zona, no? I els ibers van dir, doncs això d'escriure està molt bé, controlem, ens escrivim, etc. Al segle V, per exemple, i sobretot al segle IV, comencen a escriure doncs, aquest tipus de textos. Hem vist el primer text que podíem datar, però el podíem datar per la ceràmica, però naturalment hem de pensar una cosa, ja escrivien abans. Vull dir, cap poble no comença a escriure per escriure el nom del propietari a una peça de ceràmica. Això és el que nosaltres anomenem un ús secundari. Quan ja has començat a escriure per coses, diguem, de més fusta, després dius, mira, ara que sé escriure, aprofito per escriure aquí, no sé què, no? I és un ús secundari, és a dir, que si al final del segle V ja s'escrivia, doncs el que és evident és que abans ja s'escrivia per altres usos. Usos com què? Com escriure sobre plom. Igual que els grecs escrivien sobre plom, els ibers escrivien sobre plom. Què? Cartes, comptabilitat, etc, etc. No? A partir del segle IV van començar també a escriure per fer allò que s'anomena ara control comercial, o amb una terminologia més ampulosa, epigrafia de la producció i de la distribució, que és allò de controlar comercialment. Per exemple, marcar, amb una estampilla qui ha fet un dolium, o qui ha fet una àmfora, o qui ha fet un determinat tipus de suport, no? Bé, els grecs, si els grecs eren el model en principi, no? Què feien també els grecs? Molt sovint escrivien òstraca. Què són els òstraca? Els òstraca són textos escrits sobre trossos de ceràmica desfet, no? Que s'agafaven per escriure determinades coses. Bé, aquí teniu, per exemple, un ús en òstracon, que és l'òstracon de Pontos, un tipus d'inscripció molt d'influència grega. I ja cap a finals del segle III, comencen a escriure també sobre un altre tipus de suport que serà molt important després, que sobre les monedes. Aquesta moneda és una de les monedes amb escriptura ibèrica més antiga de datació, finals, insisteixo, segons els numismàtics, finals del segle III, i és una inscripció, una moneda d'Arce, de Sagunt, que és una de les primeres que té escriptura. Vale? Sí? Tinc entès que amb el comerç amb els grecs hi havia cartes comercials i apareixen noms d'Iber, sí, escrites en llengua grega, que sí, podem traduir. Sí. Això ha facilitat entendre una mica la fonètica de... No. A veure, com s'ha... Això és una pregunta... No, perquè aquestes cartes on hi ha noms... cartes gregues on hi ha noms ibers han estat trobades en els últims 20 anys. Són el plom de Pecmaó, on hi ha quatre noms personals ibers, que són Goloviur, Nahuarbas, Elerbas i Cedegon, i el plom grec d'Empúries, on hi ha un senyor que surt dues vegades que es diu Vespet,
vas pedint, vas vetar, no se sap ben bé. No, però aquests han sortit molt, molt. Com hem arribat a la transcripció? Que això és una mica de, faig una mica de digressió, però no. A veure, com es va arribar a la transcripció? La primera transcripció del signari la va aconseguir als anys 20 un senyor que es deia Manuel Gómez Moreno, que era un acadèmic de la història granadí, especialista en moltes coses, entre d'altres en pissarres visigòtiques, en art musaràbic i totes aquestes coses, i que s'hi va interessar a les escriptures ibèriques. Don Manuel Gómez Moreno, els numismates del segle XVIII i del segle XIX, comparant les monedes i tal, havien arribat a la transcripció d'alguns signes. Però fixeu-vos bé que al segle XIX, quan el gran epigrafista alemany Emil Hübner recopila totes les inscripcions ibèriques en un volum, encara té una transcripció molt deficient i els textos no es poden llegir. Manuel Gómez Moreno va tenir... no sabem com ho va aconseguir. Per què no ho sabem? No ho sabem perquè ell, que era un acadèmic molt, molt reputat, vull dir que no era un outsider ni una persona, era una persona molt reconeguda, però va publicar un article amb la transcripció dels textos ibèrics i sembla que alguns col·legues no li van fer massa cas. Ell es va sentir una mica refusat i mai no va explicar com havia aconseguit la transcripció. Després, amb el pas del temps, tothom va dir, ostres, és que Gómez Moreno tenia raó, i va continuar la forma de transcripció de Gómez Moreno. Com que no ho va confessar, creiem que ho va aconseguir mitjançant tres elements diferents. Primer, que hi havia, des de sempre, algunes monedes bilingües, és a dir, monedes que tenien el ròtul en ibèric i monedes del mateix lloc que tenien ròtul en llatí. Per exemple, algunes monedes molt explícites, com la moneda de Bilbilis, de Calatayud, on hi havia el text en llatí, hi havia altres que deia Bilbilis, deia el mateix, es podien comparar. Però clar, tots els que feien la comparació tenien un problema fonamental, i és el que hem vist, que no arribaven a veure que allò era un sistema semisilàbic, no arribaven a veure que hi havia silabogrames. Manuel Gómez Moreno va escriure aquest article uns anys després del que es va desxifrar, es va començar a conèixer les escriptures silàbiques de l'Egeu, el cretense, per exemple. No? Allà es van adonar que efectivament hi havia llengües que escrivien mitjançant silabogrames, i va dir, home, potser aquí també hi ha silabogrames. I després va escriure, després d'una troballa, que és el tercer element, que és el plom d'Alcoi, que és un plom escrit en greco-ibèric. Com que estava escrit en greco-ibèric, es podia transcriure bé, i començava a sonar una mica com sonava l'ibèric. Amb aquests tres elements creiem, naturalment, amb el seu talent personal, la brillantor d'una persona que no, dona amb la clau, va donar una primera transcripció. Però hem de dir una cosa, no va ser definitiva. La transcripció veritable dels signaris és una història, diríem, plural de molts autors, que encara estem acabant, i ara parlaré d'algunes de les últimes investigacions, i que encara queda una part. Però la raó és aquesta, va ser Gómez Moreno als anys 20 qui va ser el que va aconseguir, diguem, la primera transcripció. Vale? Bueno, continuo? Tenia alguna altra pregunta? Sí, per. Durant el segle IV i III, com dic, IV i III, pas de Crist, evidentment, els ibers van fer un ús de l'escriptura en aquest sentit, és a dir, seguint models grecs. Però, pel que sembla, no van inventar res, és a dir, no van aplicar l'escriptura a d'altres àmbits més propis d'ells, o, per exemple, no van fer
inscripcions funeràries. Tampoc no van fer inscripcions religioses, inscripcions votives, inscripcions sagrades. És a dir, feien un ús de l'escriptura que podíem dir fins i tot un ús de tipus colonial, relatiu al comerç, relatiu a la comptabilitat, etc. Va ser després, arran de l'arribada dels romans, quan van començar a aplicar l'escriptura a d'altres àmbits, per exemple, a l'àmbit funerari, i van començar a escriure inscripcions funeràries sobre esteles. Doncs, per exemple, aquesta, que és una de les esteles trobades fa uns anys a Badalona, on, si veieu, doncs hi ha unes llances, unes llances clavades cap amunt, que, segons la interpretació antiga dels textos, del text d'Aristòtil, doncs deien que podia ser el nom dels guerrers que havia vençut l'heroi mort allà, és una mica probablement més simbòlic que això, i on hi ha a sota el text escrit. O, per exemple, aquesta estela que m'agrada sempre posar, que és l'estela de Cretes, i m'agrada posar-la per una raó, perquè si us hi fixeu, és una estela on hi ha també les llances, aquestes tres, hi ha tota una decoració, era més gran, fixeu-vos que aquí començava probablement un òmfalos, un cercle, i que probablement això feia així, com si fos tot un gran escut, probablement, no? I no hi ha un lloc per l'escriptura, però aquí s'escriu el nom del mort en un petit forat que ha deixat el camp ornamental, és a dir, que encara l'escriptura s'està buscant un lloc dins de la, del llenguatge iconogràfic prevalent fins i tot en aquest moment. No? O, per exemple, doncs aquesta, que és la estela de Santa Perpètua, que la tenim aquí al museu, que si després voleu li anem a fer una visita i la podeu, no sé si tocar, Sònia, o la podem... La podem odorar una mica, no? Odorar i adorar, no? Com una, bueno, que aquí fixeu-vos que aquí ja no hi ha ni tan sols ornamentació, és a dir, que és una pedra preparada per ser escrita ja en la forma molt més, diguem, modernista. Això està escrit de dreta a esquerra? D'esquerra a dreta. D'esquerra, no, normal, com, o sigui, d'esquerra a dreta i de... Sí, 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 Baitanes, ara no veig aquí. Tanes, Entanes, Sebanen, tal, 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 després ho de dir si voleu. Sí, sí, aquesta és d'esquerra a dreta i dreta. I fixeu-vos que aquí ja té, no sé si es veu molt bé, interfuncions, separació entre paraules per marcar. Sí. Si diem que l'idioma comença per, bueno, l'escriptura comença per el comerç, on són els números? Ah, tenim numerals sobre ploms, O ja són transcripte fenicis. No, si tu el que vols és un sistema numèric. Sí. No. Tenim un sistema numèric, però no el sabem entendre ben bé. A veure, per exemple, a ploms tenim nom de persona, 7 barres. Nom de persona, 3 barres. És a dir, numerals per addició. No? Després, sistemes numèrics hi ha, però no han estat encara, hi ha hagut força intents d'esbrinar com van. Perquè, per exemple, tenim alguns, d'una banda, tenim àmfores ibèriques que han estat trobades a França, a Lleida i Toulouse, que tenen numerals. I tenen numerals i abans del numeral hi ha una abreujatura. Però no sabem ben bé què vol dir aquesta abreujatura. Si és part del numeral, és a dir, un número de desenes o de centenes o el que sigui, o si vol abreujar el tipus de mercancia o de mercaderia o el que sigui. Tenim, per exemple, tres o quatre peces que podrien ser metrològiques. Per exemple, el més conegut
és un vas de plata trobat a la Granjuela i que té el que seria un text metrològic. S'han escrit moltes coses d'això, però la veritat és que s'ha de dir, encara no s'ha trobat ni el tipus de metrologia ni d'on derivaria, de quina... Perdó, no, referent a això. Bueno, hi ha ceràmiques al Museu d'Empúries que els grecs escrivien amb el seu paper macedari fent interpretacions numèriques. És a dir, trobem la Ípsilon com a referent a un número. Sí. No podria ser que també utilitzessin els ibers, a l'haver adoptat també aquesta tècnica? Podria ser, i gairebé segur que era. El problema és que no saben, no saben fer una interpretació, diguem, paradigmàtica. No podem... Però s'han trobat els altres símbols que podrien ser numèrics a l'escriptura de l'escriptura. Sí. Hi ha textos, per exemple, els proms de Iàtova, hi ha textos on sembla que la N, un tipus de N, podria ser una marca numèrica. En d'altres proms, per exemple, la K, i a més la K amb dues, una forma molt determinada de K, podria ser també. El problema és que no s'ha pogut fer una interpretació de tot. I a més, hi ha una qüestió. Els sistemes numèrics existeixen, són aplicables, però també tenen una aplicabilitat de vegades geogràfica, de vegades cronològica. Les inscripcions ibèriques comencen a finals del segle V, i s'acaben, en alguns casos, a època d'August i en d'altres casos fins i tot a l'època Julio-Clàudia. És a dir, tenim 6 segles de vegades d'inscripcions ibèriques. Ha pogut canviar el sistema, s'ha pogut alterar. Per això també s'haurien de fer estudis cronològics. Però clar, tampoc tenim una quantitat de material tan gran com per això. Però bueno, és una línia de treball que, per exemple, una de les meves companyes col·laboradores del meu equip, que és especialista en sistemes numèrics d'altres cultures, ha estudiat molt els sistemes numèrics, per exemple, del món islàmic, dels mons orientals, etc., han volgut fer una interpretació d'aquest tipus. No se'n surt. És a dir, no se'n surt. Però també passa una cosa, mira, això és... No sé si estem gravant. Estem gravant finalment o no? Sí, estem gravant. No sé si pugui això. T'ho dic perquè és una novetat, per exemple. Abans d'ahir em van enviar una restauradora del Museu de la Prehistòria de València. Han restaurat un plom antic de la Vall d'Uixó, un plom d'Orlei, que és molt conegut, de fa anys. Ja ha fet una restauració i em va enviar la foto restaurats i per veure com estava i tal, i que li ajudés a la transició. Aquest plom acaba amb uns números, amb una expressió numeral. Aquesta expressió numeral s'havia llegit com a una O, la O és com si fos una H, no? Dos pals i un pal més, com si fos una H és la O, vale? I després tres pals. Havíem interpretat, havíem llegit sempre això, O i tres pals, i havíem pensat que aquesta O seria o bé l'abreviatura dels tres pals, és a dir, jo què sé, blat, tres moris, no? O bé l'abreviatura de la quantitat, o de pi, que fos 10 o 100 o 50 o 20, segons el tipus de... Bueno, doncs no, perquè el pal del mig no existeix. És a dir, que ara són el que són 5 pals, no hi ha res més que això. De vegades alguns d'aquests numerals estan escrits sobre ploms molt i en un estat de conservació molt dolent. Per exemple, els ploms de Iàtova, on hi ha fins i tot són ploms on s'ha esborrat un text i s'ha escrit a sobre. Hi ha fins i tot 3 textos un a sobre de l'altre i és molt difícil de llegir. Clar, quan després publiques això, i ja queda o en 3 pals, sembla que sigui una lectura molt senzilla i que no hi hagi cap dubte. I a vegades estem treballant sobre materials epigràficament dubtosos. No? Però bueno, sí, efectivament, una de les coses que s'ha treballat és el món dels números, per veure si se'n treu alguna cosa. No?
Alguna pregunta més fins aquí o...? Seguim? Seguim. Vinga. Bueno, veieu, doncs, que amb l'arribada dels humans els ibers comencen a escriure també coses, fan un ús de l'escriptura, diríem, fins i tot humanitzada. Els romans escrivien sobre inscripcions funeràries, doncs. Ells comencen a fer inscripcions funeràries. En llocs com Empúries, per exemple, en llocs com Guissona, fixeu-vos a Guissona, aquesta estela on el que tenim és que el camp epigràfic s'ha rebaixat per escriure, o en llocs com Sagunt, un dels llocs on hi ha més escriptura ibèrica d'aquesta època sobre esteles en pedra, on, per exemple, teniu que els signes comencen a tenir remats, com tenen els signes romans, o fins i tot interpuncions en forma de decoratives, com el món romà, o, per exemple, com els signes van adoptant una forma una mica més romanitzada, per exemple, la E, que tenia els traços més cap amunt, baixen, com a les es romanes, o fins i tot inscripcions, i aquí ja veig que els ulls s'obren, no? Bilingües, inscripcions bilingües, com aquesta de Sa. Vale? I ara direu, home, si tenim inscripcions bilingües, d'aquí podem tirar per veure de traduir aquesta llengua, no? Sí, efectivament, una pedra de Rosetta és el que necessitem per traduir-la. Malauradament no tenim cap pedra de Rosetta. Tenim inscripcions bilingües, bueno, tenim molt poques, aquesta és la més important, la més significativa, i d'aquesta en parlarem després. És un arquitrau, una peça edilícia, sobre una porta de Sagunt, on hi ha un text en llatí i un text en ibèric, del qual parlarem després, si voleu, però que malauradament no són textos equivalents. És a dir, són textos en dues llengües, però que no diuen el mateix. Bueno, en determinats llocs, com Empúries, per exemple, el que trobem, és molt interessant això, a època republicana, és que el Fòrum d'Empúries, l'espai públic per excel·lència, allà on s'anava a fer vida pública, tenim inscripcions alhora en grec, en llatí i en ibèric. Per exemple, tenim aquesta inscripció que és greco-llatina, bilingüe, i en el mateix lloc tenim, per exemple, aquesta inscripció ibèrica, fixeu-vos que té una motllura d'una magnífica factura, o aquesta altra magnífica, amb aquestes interpuncions, i a més on es llegeix ni més ni menys que, fixeu-vos, Cornele. Cornele és naturalment un Cornelius, una de les grans famílies, de les més importants famílies romanes d'Empúries, que està esmentat en aquesta inscripció. Malauradament està trencada i no sabem si era Cornelius el personatge que l'havia fet en ibèric per parlar a la gent, diguem, a la gent ètnicament ibèrica, o bé era un homenatge fet pels ibers o per una gent ibèrica al Cornele, que era, ens hem de quedar aquí, però efectivament aquí hi ha una interacció entre elements de diferents cultures i diferents llengües en un espai, el Fòrum d'Empúries, que era un espai clarament trilingüe en època republicana. O sigui que hem de pensar que en alguns llocs, parlem de llocs concrets com ciutats importants, on el contacte va continuar durant anys, fins i tot a l'època republicana hi havia aquest contacte lingüístic. A Tarraco també s'han trobat? A Tarraco s'han trobat... s'ha trobat... sí. El que passa és que una d'elles és tan petit, tan poca cosa, que és una que diu al final d'un text llatí, que diu Nei
i el final d'un text ibèric que diu ban, que és res d'això. I després, algunes que no s'han trobat mai, però que conservem per manuscrits i per historiadors antics, la transcripció. Però és que no, la peça concreta no s'ha trobat. Però bueno, si vols després en parlem, però serveixen per alguna cosa, però no... És a dir, si el que necessitem és una roseta, com la roseta de debò, no? Amb un text llarg i amb un text que tingui gramàtica i sintaxi i frases i tot això, això no ho tenim. I la pregunta és, ho tindrem? No ho sé, jo sóc una mica escèptic, perquè hi hagi llengües d'aquestes dimensions, d'aquestes característiques, s'han de donar unes condicions de relació entre cultures i de llengües diferents a les que es van donar, crec jo, al món ibèric. On hem d'esperar una descripció d'aquestes característiques? A un lloc on la llengua de l'administració s'hagi de traduir. A Hispània la llengua de l'administració va ser sempre el llatí, absolutament. I, en fi, bueno, no dic que no, perquè bueno, sorpreses hi ha, no? Però jo sóc una mica escèptic en aquest aspecte. Que puguin sortir inscripcions bilingües petites, sí, però com veureu després, els textos petits del món ibèric cada cop ens podem apropar més garanties. I tan sols de vegades necessitaríem una bilingüe autèntica, home, si la tinguéssim molt bé, no? Però el que necessitaríem seria una bilingüe d'entitat, no? De, jo què sé, 50 línies, ara que estem... Al Nadal podem demanar, no? Els Reis, una de 50 línies i tal, que estigui bé. Però això em sembla que és difícil. Bé, el mapa que teniu aquí, que és el que hem vist abans, si recordeu, teníem un altre tipus d'escriptura, que era l'escriptura sud-oriental, d'acord? Bé, aquesta escriptura es diferencia de la nord-oriental perquè aquesta és de dreta a esquerra, gairebé sempre, de dreta a esquerra, i perquè els signes, tot i que són semblants, doncs tenen una altra transcripció. El quadre que teniu aquí és el quadre de transcripció que acaba de publicar, que acaba de fer, de proposar un magnífic especialista barceloní, bueno, no és barceloní, és badaloní, però viu a Barcelona, que és Joan Ferrer. Joan Ferrer és un magnífic investigador, sobretot en la història dels signaris, i acaba de proposar una transcripció nova del signari sud-oriental. L'ha publicat fa un any. O sigui que... I aquesta transcripció és la que teniu a les pantalles. Si us hi fixeu, tindríem també els 5 signes per les vocals, els signes per les nasals, però ell proposa que hi hagi 2 nasals, 3 R's i 3 S's, un signe per la L, i després tindríem els signes per ga, ge, gi, go, gu, ka, ke, ki, ko, ku, ba, be, bi, bo, bu, da, de, di, do, du, i ta, te, ti, to, tu. Una de les grans novetats, hi ha moltes novetats en aquesta interpretació que no podem entrar aquí a explicar, però una de les grans novetats és que ella ha determinat que efectivament també hi ha diferenciació entre sonores i sordes, però si us hi fixeu, la forma de diferenciar les sonores i sordes és exactament la contrària de la que havíem vist abans. Recordeu que abans la sonora ga no tenia tras addicional i la sorda k sí que tenia un tras més, no? Aquí és al revés. Veieu, la k no té tras, la ga sí que té tras. Per exemple, la ta no té tras i la da sí que té tras. És exactament el contrari de l'altre sistema. Això és molt important. Mireu, és sobretot molt important per una raó. Perquè jo abans deia, no sabem si el signari nord-oriental procedeix del sud-oriental o si el sud-oriental procedeix del nord-oriental, no? Doncs ara sabem que cap de les dues coses. Sabem que necessàriament tots dos són germans, però surten d'un signari
originari que no tenim. Per què? Perquè un dels dos ha creat la forma de marcar la sorda sobre les, amb un traç i l'altre l'ha creat a la sonora. És a dir, són creacions independents del mateix origen. Però aquest origen no el tenim. Podria ser aquell de Huelva que havia quedat... Oh, podria ser, perquè no tenim documents, però no ho sabem. La frase que més em sentireu és no ho sabem. Però és el que té. Però no, sí. On està publicat això del febrer? A la revista Beleia, la revista de, del País Basc, de la Universitat del País Basc. Beleia. Beleia. Sí, de totes maneres, si entreu a la pàgina de la Universitat de Barcelona, és aquí no tinc accés a internet, us ho ensenyaria. A la pàgina de la Universitat de Barcelona busqueu el grup de recerca Litera, amb dues T's, que és el grup de recerca que tenim nosaltres, i allà hi ha una pàgina del, del propi Joan Ferrer, que pertany al grup Litera, i allà puja els, alguns dels articles, també podeu trobar una part dels meus articles allà pujats, i els podeu baixar en PDF. I si no, hi ha una pàgina també que es diu academia.edu, on el podeu trobar aquest article del Ferrer, que ja l'ha pujat també, el podeu baixar. Si no, després us dono la referència. Una petita pregunta. Sí. Sota una mica. A fer que hi hagués, per exemple, altres pobles que tenien una relació amb la península, com els cartaginesos, pot ser que diuen que parla de l'estructura de la llengua influís al cartaginès o viceversa. Okay. I també el fet de l'eusquera, que és l'única llengua que ha arribat més o menys intacta. Pot ser que també diguem-ne les grafies de l'eusquera o la sonoritat de l'eusquera tingués alguna cosa a veure amb... Perdona, em fas aquesta pregunta final de tot, vale? Perquè parlaré justament després de l'última reunió amb dius, suposo que ho recordaré, però, perquè explicaré unes quantes coses que serveixen per això, vale? Continuem. Vinga. A veure, jo el que he explicat fins ara... Ah, bueno, perdó. Aquest sistema, Signari Sud-Oriental, comença a escriure's entorn al segle IV. Però dura molt, dura fins al segle I. Dura tres segles. Tot i que no en tenim moltes inscripcions, dura molt. Perquè tenim documents del segle IV, i tenim, per exemple, al Cerro de los Santos una escultura que és un romà togat amb una toga, i aquí hi ha una inscripció del nom de la persona escrita en signari sud-oriental. És a dir, que sabem que dura molt i que tanmateix no en tenim molts textos. Per què? S'han perdut. Una cosa molt interessant, aquesta peça la teniu aquí al museu, es pot veure. Aquest és un plom escrit en signari sud-oriental. Es veu perquè està escrit de dreta a esquerra, bueno, si agafeu el signari ho veieu, perquè té signes que són clarament del signari sud-oriental, que no surten al signari sud-occidental, perdó, nord-oriental, i està escrit de dreta a esquerra. Vale? És un plom. Ara, on s'ha trobat aquest plom? Aquest plom es va trobar a la penya del Moro de Sant Just Desvern. Molt interessant. Perquè això vol dir que encara que l'escriptura d'aquesta zona fos la nord-oriental, hi havia gent, probablement marcians o el que sigui, del sud, que s'escrivien amb la seva gent o continuava escrivint en un signari que era el seu propi de la zona meridional. No? O sigui que és un cas curiós, però que... Volia que veiéssiu, la teniu, aquesta està exposada a una de les vitrines i es pot veure després. Aquest formava part? No, no se sap. Té dues línies, la primera està emmarcada entre... Podria ser una carta. No ho sé. Bueno,
Però fins aquí he parlat de les escriptures més o menys, no? De l'escriptura ibèrica. Ara doncs, podem preguntar-nos, bueno, i de la llengua ibèrica què sabem? ¿Vale? Bueno, la llengua ibèrica, com hem dit abans i com sabeu tots, continua indesxifrada. És a dir, no podem traduir els textos ibèrics. A hores d'ara jo diria que quan expliques de manera així planera i ràpida el que sabem de la llengua ibèrica, doncs és la història de l'ampolla mig buida o mig plena, segons com la vulgueu veure. Si som molt exigents i diem, home, podem traduir els textos ibèrics? No, no podem traduir els textos ibèrics. Però sabem més de la llengua ibèrica del que sabíem fa 20 anys, 30 anys, 40 anys? Sí, sabem força més coses de la llengua. Què sabem? Home, sabem, per exemple, algunes de les coses que sabem és distingir força bé els noms de persona. Podríem dir que no ha estat tan mèrit nostre com de les troballes que hem tingut, per exemple, d'aquesta inscripció que tenim a la pantalla en aquest moment. Una inscripció romana, que és l'anomenat bronze d'Ascoli o Turma Salutana, l'any 78 abans de Crist. Un senyor que està aquí arriba, que a dalt, que és Neus Pompeius, que és el pare de Pompeius, del gran Pompeu, havia fet una batalla, i després de fer la batalla doncs, va voler premiar llicenciant a les seves tropes auxiliars, no? I diu, doncs, bueno, fa un decret que s'escriu en bronze, està escrit en bronze, aquí està el text del decret, i a sota hi ha la llista d'aquells personatges que havien lluitat a les seves ordres i que eren, en bona part, ibers o de zona més o menys xinèrica. Si llegim aquests noms, doncs resulta que la gent es diu Sani Belser Adingibas Filius, Umar Gibas Luspangibas Filius, Valkiadim Valkibil Filius, etc. Aquesta inscripció va ser la clau perquè es comencés a treballar i es comencés a veure com es deien els ibers. Si us fixeu en aquest tipus de noms, podem deduir que, d'una banda, gairebé tots tenen composició bimembre, és a dir, Sani, Belser, Adin, Gibas, Umar, Gibas, Luspan, Gibas, Valki, Adin, Valki, Bil. Estan formats per dos elements. Dos elements que majoritàriament sembla que són disilàbics. Sani, Sani, Bel, Ser, Umar, Gibas, Luspan, Gibas. I que en alguns casos aquests elements poden sortir a final o a principi del compost. Per exemple, Adin és segon element en Valki Adin i és primer element en Adin Gibas. A partir d'aquí s'ha anat investigant i s'ha anat identificant noms de persona, de manera que ara per ara podem dir que amb una certa seguretat, quan trobem un text ibèric, podem identificar quin és un nom de persona i quin no és un nom de persona. Digues, senyora. La peça aquesta, com has dit que es deia Iosta? Que es deia, perdona? Com és el nom d'aquesta peça i on està? La inscripció és l'anomenat bronze d'Ascoli, perquè va ser trobat a Ausculum, a Ascoli, i es troba als museus capitolins a Roma. També s'anomena Turma Salutana perquè aquí, quan acaba el text del decret i comença el catàleg, diríem, dels personatges, diu Turma Salutana. S'ha discutit molt també que és Turma Salutana. Turma és, diríem, un cos auxiliar de l'exèrcit i Salutana de Saluie, és a dir, originària de Saluie, que és l'antiga, el nom de l'antic establiment sota Caesar Augusta, sota Saragossa, Saluie, no? És a dir, que sembla que tenien aquest nom, però després no tots són de Saluie. Per exemple, hi ha gent aquí que són ilerdenses, hi ha gent que són
ara no ho veig bé, Bagarensis, un altre que és Libensis, és a dir, que procedeixen de llocs diferents. Alguns llocs són coneguts i d'altres encara no se sap on són. Bueno, així doncs, podem identificar els noms de persona. Per què ens serveix això? Ens serveix, per exemple, perquè si tu trobes una inscripció com aquesta, sobre un plom, no? Doncs què fas? El primer que fas és transcriure el text. Ja està, transcrits. Vale? I dius, Vaiseniosca, tres puntets, veieu? Aquí posem dos, però... O, aquesta O m'agradarà veure-la ara, després del que m'ha passat en la O d'abans, una sèrie de pals, Vaisenios, Vaitesi, Uniltur. Ja ho tenim transcrit. Ara què fem amb això? Bueno, ara sabem que Vaisenios i Uniltun són noms de persona. Ho sabem perquè Vaise i Nios són dos elements que tenim documentats en d'altres noms de persona. I Uniltun també són noms que tenim en d'altres noms de persona. Si us fixeu en aquest text, Vaisenios, a la primera línia, té un sufix K i ve seguit d'una expressió numeral. Vale? Ara, jo em pregunto, tenim d'altres noms de persona amb sufix K? Sí, en d'altres textos tenim d'altres noms de persona amb sufix K. Això vol dir que K és un sufix que s'afegeix a noms de persona i que alguna cosa vol dir. Què vol dir? No ho sabem ben bé, però és alguna cosa que o és per a Vaisenios o feta per Vaisenios o alguna cosa. I després hi ha una paraula que és Vaitesi, però que no és un nom de persona, que surt en alguns altres textos com Vaites, i que deu ser o bé un verb o bé un substantiu, alguna cosa d'altra. La nostra forma de treballar amb els textos ibèrics és la forma que va establir el professor Unterman, que s'anomena l'anàlisi interna o la combinatòria interna. Com que la llengua ibèrica no està emparentada, pel que sabem, amb cap altra llengua coneguda, després parlarem del basco-iberisme, no podem agafar una altra llengua i comparar. Llavors hem de treballar sempre dins de la mateixa llengua. Agafem el sufix K i diem, home, on surt K? Després de noms personals, sí. Abans de no sé què, sí. Intentem veure els valors de les coses dins de la mateixa llengua. Per exemple, si tenim aquesta inscripció, que és una inscripció de la Iglesia del Cid, en la província de Terol, diu, i com que i mi il túbeles evan. Aquí ràpidament identifiquem dos noms de persona, que són i com que i e il túbeles. I com que i té un sufix mi, pot ser per a i com que i, de i com que i, e il túbeles. Iltubeles, que és aquell nom, Iltubeles, Iltibilis, Indibilis, l'Indibili Mandoni, dels, i els llets que esmenten les fonts romanes, no? Més o menys és això, va seguit d'una paraula que és la paraula Evan, i que surt força vegades als textos ibèrics, a més sempre en el mateix context, després de dos noms de persona. Sempre, un nom de persona, un altre nom de persona i la paraula Evan. Els investigadors van pensar en un principi, bueno, molt bé, si tenim dos noms de persona en inscripcions que sembla que són funeràries, el primer és el mort, això, sí? I el segon és la persona que va fer la tomba. De manera que aquí tenim
I com que ell s'ha mort, il tuvedes Evan, que més o menys pot significar, va fer, va curar de l'altar. Aquesta hipòtesi, tanmateix, no entrarem molt en això, però tenim temps, és una hipòtesi que es basava sobretot en la inscripció que hem vist abans, bilingüe, de l'arquitrau de Sabot. Però que és una hipòtesi que jo vaig discutir ja fa molts anys i que crec que he convençut a una part de del món científic amb una altra hipòtesi diferent. Si tenim dos noms de persona, aquesta seqüència normalment, sobretot en models romans, no és nom del mort i nom del que va curar, sinó nom del mort i nom del seu pare. I la paraula Evan vol dir probablement fill. És a dir, que aquí el que està enterrat és i com que ell, fill d'Utuberes. La paraula Evan, a més, té una variant que és la paraula Teban. En aquesta inscripció, de Sagunt, tenim Aretake, que és una expressió que, segons alguns documents, pot significar Ixitus est, és a dir, aquí jeu, aquí està enterrat, i tenim un nom de persona que és Ayuni, un altre que és Baiser, abreujat, i un nom que és una paraula que és Teban, que no és Teban sinó Teban. La diferència entre la seqüència Ayuni, Baiser i les altres és que el primer nom de persona, en aquest cas Ayuni, és femení, de manera que Teban seria filla. Com se sap que és femení? Eh? Sé que és femení perquè tenim, sabem, que els noms, alguns noms que acaben en ni són femenins, però ho sabem perquè en algunes inscripcions romanes, ja romanes, surt gent que es diu, per exemple, Calpurnia Galduriaunin, i una altra que es diu Sèrbia Sokediaunin. I sabem que són femenines perquè són Calpurnia o Sèrbia o... Llavors, sabem que hi ha una forma de formació de noms femenins ibèrics amb ni. Per això sabem que aquesta senyora és Ayuni, que és femenina, i Teban, que pot ser. Si aquesta hipòtesi és correcta, d'aquí podríem treure moltes coses. Si Evan és fill i Teban és filla, sembla que Evan és masculí, Teban femení, el femení es forma posant una T davant del masculí. Hi ha llengües on passa això, sí. Per exemple, llengües camítiques, per exemple, el bereber. En bereber, per exemple, cavall es diu Agmar i euga es diu Takmar, amb preposició de T. Però també en d'altres llengües, amb la qual cosa tampoc no podem dir que l'ibèric sigui una llengua camítica, per això. I de fet, fins i tot, bueno, s'haurien de provar les coses. Però aquestes són les hipòtesis que en aquest moment, per exemple, estan més discutides. Per exemple, d'altres paraules. Clar, aquesta hipòtesi és una hipòtesi que espera, sobretot la hipòtesi de que, bueno, jo crec que la hipòtesi de que Evan sigui fill està prou acceptada. La de que Evan sigui fill ja té pocs documents, i tindrà pocs també, perquè la dona al món ibèric no és una personalitat epigràfica del primer nivell, evidentment per el lloc que ocupa la societat. No? Però per això quan surt una inscripció nova, que surt la paraula teva, el que pot sortir, normalment ens llancem aquesta inscripció a veure si ratifica o elimina la hipòtesi que hem proposat. No? Fa uns pocs anys vam tenir la sort de trobar aquesta inscripció a Sabadell, a Can Gambús, que és un penjoll. És un penjoll, fixeu-vos que té el forat per penjar això, i que té un text, allà, ara es veu millor, no? On diu Tesailaur Versir
aquí hay una cosa trencada, vitan astebei va se van, eh? Bueno, ho transcriu, bé, sabem que Desailaur és un nom de persona, d'acord? Sabem que Versir és un altre nom de persona. Vitan no és un nom de persona. I Astebei és un nom de persona també. I aquí tenim la paraula Evan que ja coneixem. Llavors, aquest Evan resulta que va després d'un nom de persona i d'un element que podria ser també, Bas també pot ser nom de persona. És a dir, que aquí hi ha una persona que es diu Astebei, que és fill de Bas. D'acord? Vitan és alguna cosa que probablement és un verb, no sabem ben bé què significa, però en un context d'aquestes característiques pot ser va donar, va regalar, va... no sé. Desailaur és un altre nom de persona i Versir és un altre nom de persona. Llavors aquí el que necessitem és Evan o Teban. Però la llei fonamental de l'epigrafia és la llei de Murphy. I allà on tu necessites llegir és on la pedra s'ha portat el cop. Veieu? No sabem si aquí diu Evan o diu Teban. És exactament el que entra al cop. Si realment s'ha de llegir de Sailaur, Versir, Teban, com jo crec, Vitan, Astebei, Baseban, el que tenim és una cosa com a Desailaur, filla de Versir, li va donar Astebei, fill de Bas, o fill seu, perquè Bas potser és una forma pronominal. És una hipòtesi només, eh? Però volia que veiéssiu com treballem ara sobre els textos ibèrics, eh? Amb quin tipus de treball i amb textos d'aquestes dimensions. Però, sobretot amb les interrogants que cal posar sempre sobre aquestes hipòtesis. De totes maneres, també es treballa sobre paraules que es repeteixen amb certa freqüència. Per exemple, la paraula egiarekia. Doncs aquesta paraula surt sobre un munt de textos de tipus diferents, fixeu-vos, ceràmica, un puixó d'os, això és una falcata, això és una moneda, això és un mosaic, on la paraula, perdó, la paraula Ekiar surt sempre després d'un nom de persona que porta un sufix T. Per exemple, Likine T Ekiar. Per exemple, Arsvigis T Ekiar. Per exemple, un moment que no ho veig. Vilostiker T Ekiar. Sembla que sempre hi ha un nom de persona, un sufix T i la paraula Ekiar Ekiar. En textos on se suposa que pot signar l'autor del text. De manera que pensem que aquest Ekiar Ekiar potser va fer i el nom de persona és l'autor de la peça. En aquest cas, per exemple, del mosaic de Cabin Real, Likine T Ekiar, Likine, ho va fer Usekerteku, Usekerte és el lloc de Osikerda, Usekerte, per als d'Osikerda o a Osikerda o etc. Però també hem de dir el següent, i és que quan ens trobem en textos llargs, aquest és el text del plom del coll, no sabem traduir-los, és a dir, tenim moltes dificultats en textos més llargs, perquè els textos més petits normalment són textos més formularis, perquè el propi context
de la peça del suport et dona més pistes, okay? L'índex llarg sobre plom encara ens és molt descompte. Vale? Fem un torn de preguntes abans de passar una mica més mal. Digue. El bronze de Botorrita, que és bastant llarg. No, ara passem al bronze de Botorrita, que no és ibèric. No, bueno, no, m'han és... donat una mica de llum sobre... No, res, ara en parlem. Sí? Ara en parlem. Alguna pregunta sobre això? Sobre l'ibèric? Sobre... Després tindrem més temps, eh? Per, diguem, barrejar idees i tal, però... Bueno, és que el viatge del nostre signari, aquell antic signari, no ha acabat. No ha acabat. No només per escriure l'ibèric va servir. Va servir també a una zona que comprèn una part de la Meseta i del Vall de l'Ebre per escriure una altra llengua, la llengua celtibèrica. La llengua celtibèrica que va començar a ser escrita mitjançant aquest signari més tard. Recordem, el signari ibèric comença a finals del segle V. Però els celtibers no van escriure la seva llengua fins a fins al segle II. De fet, la van començar a escriure per efecte de la dominació i de la conquesta romana. I de fet la van escriure per primera vegada sobre monedes. Els celtibers, que bona part van ser els protagonistes dels primers grans episodis bèl·lics de la conquesta romana, van ser castigats quan una ciutat era sotmesa, se li imposava l'estipendium, és a dir, el pagament del el fisc de Roma. Aquesta gent, per pagar a Roma, van començar alhora a encunyar moneda, cosa que no feien abans, havien de pagar i havien d'emetre moneda, i alhora a escriure textos sobre aquestes monedes per identificar l'encunyador. No? Quan es van plantejar escriure, no van escriure en el signari, diríem, dels dominadors. Podrien haver dit, bueno, si hem d'escriure, agafem el signari ibèric, signari llatí, l'alfabet llatí i escrivim. No, per raons que no coneixem ben bé, però van agafar el signari dels veïns ibers i el van fer, i el van adoptar i adaptar a les seves necessitats. Van fer poques adaptacions, però algunes sí, i van començar a escriure. Per exemple, escriure sobre monedes. Aquí tenim un denari ibèric de Turiasu, l'actual Tarazona. Van escriure també, molt sovint, documents de bronze per autentificar, per ratificar una institució que ells feien servir molt, que era l'hospitium, l'hospitalitat, una institució molt antiga del món indoeuropeu, el que els grecs anomenaven l'axenia i que s'havia també estès en el món itàlic, però que també era una institució que existia al món semític. Si recordeu, per exemple, aquella comèdia de Plaute, Els captivi, no? On dos personatges que no es coneixen s'identifiquen mitjançant una cosa que és una tèssera, que és un document d'hospitalitat que havia signat els seus pares i que valia per la seva família, no? I que agafaven una forma, la partien en dos, la dividien en dos i després havia d'encaixar. Doncs per escriure aquest tipus de documents, per exemple, en aquest cas no tenim l'altra cara, però l'altra cara és això, és una mà. I aquí sobre la palma s'escriu un text, aquesta és l'anomenada, molt coneguda, després la veurem, tèssera del cabinet de medall de Paris o tèssera frena. Van escriure també aquest tipus de peces, però d'una altra forma, aquesta és una forma volumètrica de tèssera, també encaixaven. O hi ha textos sobre bronze més llargs, que desenvolupaven realitats jurídiques més
més amples, o naturalment, com deia el nostre company, textos com aquests, que és el bronze de Botorrita, el primer bronze de Botorrita, amb text a les dues cares, que encara es discuteix el seu contingut, per alguns era una lex sacra, per d'altres és una cosa molt més senzilla, probablement un decret sobre l'ús d'aigües o alguna cosa de tipus agrícola. Aquest és l'últim, bueno, l'últim no, perdó, l'últim, el tercer bronze de Botorrita, que va sortir fa uns... als anys 90, i que va fer un gran enrenou perquè semblava, quan el van veure per primera vegada i estava encara bruts, van pensar que seria un text enorme amb una gran quantitat de... d'informació, perquè tenia, es veia text a tot arreu i és una cosa d'aquestes dimensions, i vam dir això és la solució pels nostres problemes. I quan el van netejar, doncs vam tenir la gran decepció que en realitat és molt interessant, però que només té una línia de text, diguem, normal, i quatre columnes de noms de persona. El que ara s'anomena les pàgines grogues de Botorrita, de l'activitat. No? Sí, és molt interessant des del punt de vista de l'estudi social, però clar, no de la llengua, que només té una sola línia. Bé, o per exemple aquest text que vaig tenir la sort de publicar, perquè és la primera inscripció celtibèrica sobre plom. Hem vist abans que els ibers feien ús, de molt ús, de les inscripcions sobre plom, moltíssim. I tanmateix molt poc de les inscripcions sobre bronze. Hi ha molt pocs bronzes ibèrics i petits. Els celtibers, al contrari, van fer molt poc ús, pel que sabem ara, això després de les troballes ens fan parlar d'una altra manera, del plom, i molt ús del bronze per textos jurídics. Bueno, de fet, fins l'any 2004 no coneixíem cap text celtibèric sobre plom. I aquest és el primer que es va trobar a la província de Cuenca i que vaig tenir la sort d'estudiar. És un text, és una carta, perquè a la part de darrere es llegeix molt bé Abulei caucocum tactus. Tactus, que és l'imperatiu del verb donar, és a dir, miuris, entregue-se a l'olor dels caucocs, dels caucocus, de la família, de la... I aquí hi ha un text, naturalment, que és una carta. Bé, molt poca utilització entre els celtibers, per exemple, de les inscripcions funeràries. Tenim molt poques inscripcions funeràries. I resulta que la inscripció funerària més important que tenim és aquesta, la inscripció funerària interessant, però que té una característica absolutament rara. I és el lloc on es va trobar. I és que es va trobar a Eivissa. Que... com és això? Bueno, podem interpretar naturalment que una família celtibèrica s'havia establert a Eivissa i a l'hora que es va morir un dels seus membres van posar una inscripció funerària en la seva llengua, com era habitual a casa seva, diríem, no? És el normal. Clar, el problema és que no era habitual a casa seva segons les nostres dades. O bé sí que ho era i nosaltres no tenim cap document funerari a la Celtibèria, i sí que n'hi havia, no? Però bueno, és curiosíssim que va sortir a Eivissa, no? Vam també fer inscripcions de tipus sagrats, però en aquest cas inscripcions que no van fer en signari celtibèric, sinó directament en signari llatí. Llengua celtibèrica i signari llatí. Aquesta és una de les inscripcions d'un santuari molt, molt conegut, que és el santuari de Penyelba de Villestar, a la província de Terol, on hi ha
tota una sèrie de textos escrits de tipus religiós. Aquestes inscripcions no es troben a Peñalba de Villastar, es troben aquí, als magatzems d'aquest museu, perquè la persona que es va estudiar, que va ser Juan Cabré, eren inscripcions rupestres sobre la roca, i les va fer extreure i les va portar al Museu Arqueològic de Barcelona. I estan aquí, la major part, algunes encara queden allà sobre la roca. O, per exemple, inscripcions de control, també inscripcions pintades sobre àmfores. O una inscripció sobre un projectil de catapulta, trobat a Botorrita. O sobre un dau. És a dir, van fer un ús també força extensiu de l'escriptura. Força extensiu pensant que, com dic, van començar a escriure al començament del segle II i van abandonar l'escriptura en molts casos molt aviats. En molts casos, per exemple, a època sertoriana, és a dir, després del conflicte sertorià, tenim una escriptura, doncs, que dura com a molt 150 anys. I tanmateix el nombre continua creixent d'aquestes inscripcions. Què sabem de la llengua? Perdó, aquí he tingut un problema, i és que m'hauria d'haver sortit una foto abans, que és la foto de la inscripció, la veurem al final. Què sabem de la llengua celtibèrica? Bueno, la llengua celtibèrica la sabem molt més, perquè la llengua celtibèrica és una llengua indoeuropea. Llavors, és una llengua cèltica, de la família dels celtes. Això vol dir que és germana de la llengua dels gals, germana de la llengua lepòntica, cosina de l'antic irlandès, cosina més llunyana del llatí, del grec, del antic indi, del persa, de l'Alemanya antic, de les llengües eslaves. És a dir, clar, que per treballar amb aquesta llengua tenim la possibilitat de comparar amb moltíssimes llengües més altres. I tanmateix, encara no som capaços de traduir tots els textos. Podem traduir força bé, coneixem moltes més coses de la llengua natural. Podem traduir força bé textos petits, però textos llargs tenim força dificultats. Per exemple, aquest és el text de la tesi de Freder, la que hem vist abans, la de la mà. La foto sortirà al final, però bé. Coses de les animacions dels PowerPoints. El text diu: Lubos alizocum aualoque contebias velaiscas. Podem apropar-nos a aquest text? Sí. Podem apropar-nos de la següent manera. Mireu, Lubos és molt clarament un nom de persona en nominatiu del singular. És a dir, com és una llengua europea, té casos i declinacions com el llatí i com les llengües europees. I si us, recordeu del llatí una miqueta, de la segona declinació, oi? Era lupus, no? Lupus. El nominatiu té una S al final, el celtibèric també. L'única diferència és que la O, que en llatí s'ha tancat en U, lupus, perquè en llatí antic era lupos, en celtibèric no s'ha tancat i continua. És a dir, tenim lupos. Alizocum. Què és alizocum? Alizocum és un gentilici en genitiu del plural. Mireu, els celtibers s'anomenaven sempre amb el nom de la seva, el seu nom propi, personal, i el nom de la seva família. És a dir, Lubos de la família dels Alisos. O Tirtano de la família dels Abulos. O Abulo de la família dels Caicocos. És a dir, sempre s'anomenaven així. I com a tercer nom, com a tercer element de la seva onomàstica, posaven el nom del seu pare. I el nom del seu pare
el posaven en genitiu, awalo, que és el genitiu, i la paraula abreujada, kentis, que volia dir fill. Kentis. Fixeu-vos, gentis, gentis, que és fill d'una arrel indoeuropea molt, molt antiga, que és gen, gen, que és l'arrel de generar, alemany, fill, kind, gen, de genos, grec, tota aquesta arrel, és gentis, és el fill, el sentit. I finalment, aquí teniu Contebias Velaiskas, que és un nom de lloc, que és Contrebia Velaiska, que és el nom antic de Botorrita, i que està en ablatiu. Què vol dir aquesta fórmula? Vol dir lubo de los alizocos, hijo de Aualo, de Contrebia Velaiska. O bé, aquí hi ha una interpretació alternativa, perquè aquest Contrebias Velaiskas no se sap ben bé si és que ell era originari de Contrebia Velaiska o si ell feia el pacte amb Contrebia Velaiska, que seria el mateix valor de l'ablatiu, però aquí hi ha una diferència. Vale? Amb aquests textos diguem que ens podem moure amb una certa facilitat, amb aquests textos sentimentals. Vale? Però els textos llargs encara ens fan molta dificultat. Botorrita 1, el gran text, té una primera cara on hi ha segurament un decret. La segona cara és més fàcil perquè és un elenc de noms de persona. Vale? Però la primera cara no la sabem dir. Aquest és la foto. Vale? Bueno, es queden dos petits capítols més de la llarga història. Un capítol que serà breu és que en aquesta àrea que s'ha dibuixat ara al mapa, que agafa una part de Portugal i una part de la província de Càceres, aquí s'han trobat una sèrie d'inscripcions, una petita sèrie d'inscripcions, de fet són 5 inscripcions, sobre pedra, en alfabet llatí, però que documenten una altra llengua, la llengua que nosaltres anomenem llengua lusitana. Vale? Només tenim 5 inscripcions, i perquè us en feu una idea de quin tipus d'inscripcions i de quin tipus de llengua, us porto aquesta, que és una de les més conegudes i les més llargues. Això és una roca, una roca, però se diu una pedra al terra. I aquí diu: Oilam trebopala indi por com la evo comaya micona loimnina oilam useam trebarune indi tauro mifadem reue, etcètera, etcètera, perquè això ja està trencat. Vale? Si llegim aquest text, només llegir-lo, sonen algunes coses. Per exemple, sona porcom. Clar, porcom sona molt, no? Sona a poquet, sí o no? Sona oilam, que pot ser té alguna relació amb ouilam, de ouis llatí, que és l'ovella, ouilam, una ovella. I sona, per exemple, taurom, que és taurom, no? I clar, amb un porquet, una ovella i un toro, què es fa? Una suobetaurília, el sacrifici ritual d'un porc, una ovella i un toro, que es feia normalment al món europeu, sobretot al món romà. Aquí tenim ni més ni menys que una representació d'August, Capitevelato, amb el cap
tapat anant a fer un sacrifici amb els animals rituals. La llengua lusitana que tenim en aquestes inscripcions, doncs, és una llengua també indoeuropea. De fet, aquest sacrifici sabem a qui es feia. Es feia a Trevopala, es feia a Trevarune i es feia a Rebe. Tres divinitats que coneixem molt bé perquè en moltes inscripcions romanes d'època imperial surten dedicatòries a aquestes divinitats, divinitats molt conegudes. Llavors, què passa? Que tenim una llengua també indoeuropea. La gran discussió sobre la llengua lusitana, que és indoeuropea, és si és cèltica o si no és cèltica. Per què? Perquè una de les, no he dit abans, una de les característiques fonamentals de la llengua celtibèrica és que no té el signe, no té el fonema P. La P, el celtibèric, l'ha perduda. Per exemple, la paraula ueramos, que vol dir màxim, gran, procedeix de uperamos, de uper, super. La P l'ha perdut. Però contra això, a les inscripcions lusitanes hi ha moltes P's. Trevopala, porcom. Llavors no poden ser llengües, poden ser de la mateixa família, però no poden ser de la mateixa branca. Alguns pensen que efectivament la llengua lusitana és una llengua indoeuropea que ha vingut en un moment diferent de la llengua celtibèrica. D'altres pensen que totes les llengües cèltiques portaven la P i el celtibèric la va perdre ja aquí a la península ibèrica, però que només van vindre en una sola onada. Aquesta és una discussió que és molt difícil, sobretot perquè tenim 5 inscripcions d'aquesta llengua. Vale? Bé, i ara acabarem el mapa, perquè encara ens queda una petita zona. Una zona que, diríem, inclou el que ara és la província de Navarra i el sud de França. Una zona que és la que normalment s'atribueix a la llengua protobasca o basco-aquitana, o es diu de diferent. Fins fa poc, es deia també que els antics bascons no havien escrit mai la seva llengua. I aquesta llengua, l'existència d'aquesta llengua es coneixia perquè en textos romans d'època imperial sortien noms de persona i noms de divinitat que eren bascònics. Però es deia que no, que els bascons no havien fet ús de l'escriptura per raons que es podien discutir, però bé, no. Ara aquesta situació s'ha de matitzar. És possible que no haguessin fet un ús molt extensiu, però també és probable que de tant en tant haguessin fet ús de l'escriptura. El que coneixem d'aquesta zona és fonamentalment tota una sèrie de monedes que estan escrites en un signari que indiscutiblement és d'origen ibèric, però que té algunes característiques paleogràfiques, és a dir, les formes d'alguns signes, es fan dubtar una mica. Per exemple, aquí tenim un signe en forma d'espiga que és molt estrany. Aquí tenim un signe en forma de, diríem, R romana, que també és molt estrany. I sobretot en aquestes monedes tenim un signe en forma de T, com si fos una T, que no surt al signari ibèric normal. És a dir, és com si fos una adaptació, però una adaptació particular del signe, ¿vale? Que en algun moment determinat s'hagi fet servir per escriure aquestes monedes. Fins fa pocs anys només coneixíem aquestes monedes. Bé, a veure, podria ser que algunes ciutats, pel fet d'acunyar moneda, haguessin fet una adaptació del signari, i bueno, que no hagués
passat d'aquí, no? que no hi hagués, no s'hagués fet un ús més extensiu de l'escriptura, però en els últims anys hem tingut unes troballes força interessants. Per exemple, hem trobat aquest text molt conegut, que és un mosaic que es va trobar a una ciutat, que és la ciutat d'Andelo, que és una de les ciutats bascòniques més importants. Està a la província de Navarra, al poble que ara es diu Muruzábal de Andión, al costat de Mendigorría. I és una inscripció extraordinàriament interessant, per una raó, perquè el que diu liquine abuloraune equi en bilbiliars s'assembla molt al que deia el text del mosaic que hem vist abans de Camí Real. Però el signari no és ben bé el signari ibèric, sinó és el signari celtibèric. Llavors, està escrit en ibèric, com diuen alguns? Home, escrit en ibèric amb signari celtibèric és una mica estrany. I si està escrit en ibèric, per què no en signari ibèric? Sabent, d'altra banda, que els bascons van fer servir en alguns llocs el signari celtibèric, i això està en territori de parla clarament bascònica. De manera que una de les hipòtesis, al meu parer més versemblants, és que això estigui escrit precisament en llengua protobasca, en basc antic. Seria l'única inscripció? Home, no, perquè fa molt poc temps s'ha trobat una altra inscripció molt enigmàtica a la ciutat d'Olite, a Navarra, escrita a més de dreta a esquerra, i que té tres signes. I en tres signes es pot dir poca cosa, però alguna sí que es pot dir. Per exemple, es pot dir que no és llengua celtibèrica. Per què no és llengua celtibèrica? Perquè aquesta paraula, la segona paraula, comença per aquesta lletra S. En celtibèric hi havia dues S's, però una d'elles, que és aquesta, no pot començar mai paraula. I aquí està començant paraula. De manera que això no és celtibèric. Què és? Doncs probablement en un territori on es parlava clarament la llengua basca, basc antic, és probablement un altre testimoni d'aquesta escriptura. Es va fer servir molt intensament? Probablement no, però això no descarta que hi hagi uns més o menys localitzat o temporalment breu de l'escriptura. I aquesta seria l'última àrea escripturària del món antic. Fixeu-vos, imagineu-vos encara una vegada més el mapa, si no el posem de nou. I tindríem de nou, repetint, les grans àrees... Bueno, aquesta ha desaparegut perquè aquesta era només del segle VII, després desapareix. Tindríem l'àrea ibèrica, l'àrea celtibèrica, l'àrea lusitana i l'àrea bascònica. És a dir que, per exemple, cap a l'època de Sertori, encara s'estarien escrivint totes aquestes llengües a la península. Hi ha tota una zona del mapa que queda buida. Allà es parlaven llengües també, és evident, però no s'escrivia. I l'única forma que tenim de caracteritzar lingüísticament aquestes zones buides, diríem, del mapa, és fer servir altres tipus de testimoni. Per exemple, fer servir els testimonis de les inscripcions romanes més tardanes, on hi ha noms de persona i noms de divinitat, és a dir, la onomàstica personal, la teonímia, i també fer servir, com es fa normalment, la toponímia, els noms de lloc, investigar la toponímia i veure quin tipus de llengua es parlava allí. Per exemple, sabem ben bé que a la zona de Galícia i tota aquesta zona i la zona de Portugal es parlaven llengües indoeuropees, però és dubtós quantes, quines, etcètera, etcètera. Així que aquí hi ha una llarga discussió. Esteu ja derrotats. No, a veure, amb això acabaríem el panorama.
s'ha allargat una mica, però volia que veiéssim tota la problemàtica i totes les llengües i totes les escriptures. I ara ja entrem en farina, si voleu, i feu totes les preguntes que voleu. Respecte a tot el que s'ha trobat de les ciutats i veràs. Perdona una coseta. Sí. Podeu fer les preguntes una mica més alta, perquè així queda la De totes les ciutats i veràs que s'han trobat, i suposo que també tot això està documentat en fonts romanes o gregues, hi ha alguna ciutat que no ha sigut trobada? No? Ah, vols dir la reducció de ciutats esmentades a les fonts que no se saben, que no se sap on es troben? Sí, moltes. Sí, moltes. I de la mateixa manera hi ha molts llocs on hi ha troballes arqueològiques dels quals no se sap el nom. És a dir, això, sí, sí, hi ha molts llocs, és que ara mateix, doncs, puc pensar en algú, però tant ibèriques com setibèriques i com a tot arreu. És a dir, la reducció dels topònims que les fonts antigues ens documenten a llocs és molt problemàtica. I al contrari mateix, al contrari tenim molts llocs on hi ha un hàbitat i unes restes trobades de vegades molt importants. Mira, ara mateix sobretot d'una zona en la qual treballo normalment, que és la zona de Navarra, no? Estem preparant el CIL, el Corpus Inscriptorum Latinarum, el recull de les inscripcions romanes d'aquesta zona, que publicarem l'any vinent segurament. Doncs, per exemple, a la zona oriental de Navarra, la que diríem limita amb la província de Saragossa, aquí tenim, segons les fonts, un lloc que es diu Terraca, un altre que es diu Nemanturissa, i tal. I aquests no sabem on s'ubiquen. I, per contra, tenim el poble de Los Banyeres, una ciutat romana amb un fòrum, amb termes, amb camins, amb, i no saben el seu nom. Naturalment, la hipòtesi és que sigui alguna d'aquestes llogues que diuen les fonts, però això no és una hipòtesi, perquè podria ser qualsevol altra. Sí? Això és molt normal, a tot arreu. Unes preguntes. S'ha trobat alguna connexió entre el llenguatge tartèstic i el llenguatge ibèric? No. I l'altra pregunta, s'ha fet algun estudi genètic sobre el poble íber o els pobles ibers per tractar d'esbrinar per un altre camí d'on venen? Molt bé. Sí, bé, la primera pregunta és no, és a dir, sobretot per una raó, perquè un dels grans problemes encara del corpus epigràfic de les inscripcions tartèssiques és que, com que no estem segurs de la seva transcripció, treballem amb molta dificultat amb ells. No. La qüestió de la genètica poblacional, de la genètica de poblacions com a eina per l'estudi de les llengües antigues és, efectivament, un dels camins que s'està fent servir. I he d'advertir que s'està fent servir de dues maneres. Una, d'una manera inacceptable, absolutament, diria jo, acientífica o paracientífica, i una altra forma, que és una forma científica i una forma, diríem, raonable de fer aquest tipus d'estudi. Home, jo reconec que sóc un profà en la història de la qüestió de la genètica poblacional, sobretot per una raó, mira, perquè és que treballem d'una manera que ens agrada dir que és científica. Quan llegim un article, llegim el plantejament de la investigació, llegim molt bé el desenvolupament i els arguments i com s'ha fet tot, i arribes a les conclusions. Jo sóc un analfabet en la qüestió de la genètica poblacional perquè només puc llegir les conclusions de l'estudi, mentre que tota la resta dels arguments se m'escapen.
Clar, he de fer una mica de professió de fer per creure o no creure les conclusions, perquè tota l'argumentació no sóc ningú per tot. La genètica poblacional, de totes maneres, té un problema, al meu parer, com a eina d'estudi de la protohistòria lingüística. I és que ningú garanteix que hi hagi una relació indiscutible entre composició, diguem, genètica, ètnia i llengua. Per dir-ho d'una altra manera, nosaltres parlem una llengua que és català, el castellà, que és una llengua imposada, imposada perquè aquí van venir uns senyors que eren romans, es van envair i es van d'alguna manera imposar, bé, això es podria discutir, però la llengua que va quedar va ser, és a dir, la nostra llengua patrimonial probablement devia ser ibèric o el celtibèric en altres zones, no? Llavors nosaltres parlem d'una llengua que no ens correspon directament amb el que som. La nostra composició, diríem, la nostra composició genètica, què hi ha? Vés a saber, en molts casos, no? Elements àrabs, elements tal, que no tenen correspondència. A veure, creure que si tu ets capaç d'esbrinar la component genètica d'una població, d'aquí se'n dedueix la llengua que aquesta població parlava, a mi em sembla una mica simplista. Naturalment sí, en un estadi, diríem, adànic, original de les coses, no? Però clar, la gent ha viatjat, s'ha barrejat, igualment el món antic que el món modern. I llavors a mi em fa una mica de no sé, no hi crec tant, No hi ha cap hipòtesi creïble que pugui donar una pista sobre l'origen dels llibres a hores d'ara. En lloc de creïble, hauria de dir científicament fonamentada. A veure, no. Sí, a veure, hi ha hipòtesis. Si em preguntes si alguna té un marge molt més gran de versemblança que les altres, no sabria què dir-te. Això va lligat també una mica, si vols, ho lliguem amb la qüestió que tu has esmentat de la relació amb el món basc, amb la llengua basca, no? Tots sabem que fa molts segles es va proposar una teoria, que la teoria basco-ibèrica, que la va proposar un alemany, que es deia Humboldt, que va venir a la península ibèrica, va veure que hi havia restes d'una llengua viva, que era el basc, i que abans hi havia unes llengües que eren les llengües ibèriques, i va dir, molt bé, això està clar. El basc és l'última evidència d'aquestes llengües. A tota la península ibèrica es parlava el basc, l'iberbasc era la mateixa cosa, etc. Evidentment, a mesura que hem conegut més coses de la realitat lingüística, arqueològica de la península ibèrica, això no ha funcionat, però també és veritat que el bascoiberisme té manifestacions més modernes i més científiques també, des del punt de vista de que hi hagi una relació entre la llengua ibèrica i la llengua basca, no? Aquesta relació existeix? Home, jo no diria que no. La meva postura personal, de cara al bascoiberisme, és, jo no puc negar que hi hagi una relació entre la llengua ibèrica i la llengua basca, en una època prou remota. La qual cosa no vol dir que es puguin traduir els textos ibèrics mitjançant el basc. Per què? Perquè els nostres textos ibèrics, com hem dit, estan documentats des del segle V fins al segle I. La llengua basca està documentada en textos de debò, és a dir, en textos amb cara i ulls, en gramàtica, des del segle XVI. Hi ha textos, efectivament, molt petits, paraules,
des del segle XI. I si volem, hi ha unes restes molt petites antigues. Però per poder comparar, per poder treballar, hauríem de poder comparar l'ibèric amb el protobasc, que és el protobasc, la llengua que es reconstrueix gràcies a als dialectes medievals, que es reconstrueix a l'època romana, diguem així. Això, la reconstrucció del protobasc, és una feina molt difícil, que fan especialment dues persones, dos grans especialistes, que són Joaquín Gorrotxategui i Joseba Lacarra, dos grans especialistes en la protohistòria del basc. No? Jo soc molt amic de tots dos, i quan treballem molt junts, els seus dubtes són enormes en quant a la reconstrucció. Llavors, moltes vegades... Mireu, poso un exemple. La hipòtesi que el mosaic de Mendigorria estigui escrit en llengua protobasca, no? Que és una hipòtesi que jo vaig llançar fa uns anys i que també ha tingut molta discussió. Alguns ho creuen, alguns no ho creuen, jo no sé si ho crec. És una hipòtesi, és una hipòtesi. Ells tenen un problema fonamental per acceptar-la, que és el següent. Si estigués en basc, la persona, el liquine, hauria de portar la marca d'ergatiu del basc, és a dir, la K que marca la persona que fa l'acció en basc. I jo els pregunto, però esteu segurs que a l'època d'aquesta inscripció, que és el 150 abans de Crist, perquè tenim datació arqueològica, el protobasc ja tenia marca d'ergatiu en cap i no ho saben. No estan segurs perquè no poden reconstruir exactament... Gràcies, Sònia. Gràcies. No poden reconstruir exactament la cronologia de les dades lingüístiques. No sabem des d'on fins a on. Llavors, és molt difícil això. Ara, que remotament la llengua ibèrica i la llengua basca tinguessin una relació, però vinguessin d'una mateixa llengua. Per exemple, un altre estudiós, Saverio Ballester, ha proposat que totes dues llengües, efectivament, hagin vingut de Centroeuropa, s'hagin establert als Pirineus i que al llarg del temps s'hagin diferenciat una llengua pirenaica oriental i una llengua pirenaica occidental. L'occidental seria la que anomenem basc, l'oriental seria la que anomenem ibèric. Això és possible? No és impossible. No és impossible. El problema és que alguns som molt tomistes quan treballem en lingüística i necessitem textos per treballar. I els textos més antics són els que tenim. Si a mi em fas dir quina és la situació lingüística d'aquesta zona 3 segles, 6 segles, 10 segles abans del primer text que tu tens a la teva disposició, a mi la meva fe se'm cau moltes vegades, no? Poso un altre exemple. Un dels estudis amb més discussió i fortuna dels últims anys ha estat el de Francisco Villar sobre toponímia antiga de la península ibèrica. Francisco Villar ha fet un estudi molt llarg i ha proposat que hi hagi una capa lingüística que ell anomena pirenaico-meridional, que parlaria d'una mateixa llengua, des del sud fins als Pirineus, però que, segons ell, dataria probablement del segon mil·lenni. Potser de l'any 1500, de l'any... Clar, jo no puc reconstruir només amb els topònims la realitat lingüística de 1000 anys abans del primer text que jo tinc. Però això són escoles i són... Potser la meva positura és massa escèptica i d'altres doncs ho tenen més clar en altres aspectes, però... Avui parlo jo! Un altre dia!
Aquesta és la qüestió sobre el basc-iberisme. Aplicat a efectes pràctics, si jo agafo un text ibèric amb el que sabem de basc i amb la gramàtica basca i el diccionari basc, puc traduir? No, en absolut, no puc traduir un text ibèric. I la prova és que qui ho ha intentat, hi ha un munt de... surten coses que són impossibles. Absolutament, bueno, històries màgiques, saps? No? Del que deia, no? Sí, exacte. No? Però que hi hagi una relació ben, amb un estudi ben fet del protoibèric, del protobasc, que hi hagi alguna relació, home, doncs sí, sí. El que sabem és que l'ibèric no és una llengua indoeuropea, sabem que no és una llengua flexiva, és a dir, que no té declinacions, que és una llengua de tipus incorporant o aglutinant, és a dir, que posa diferents morfemes d'aquest tipus darrere de les paraules, i que això sí que l'aproxima més de llengües aglutinants com és el basc. Ara també hi ha d'altres llengües aglutinants al món. Més preguntes? Puedo hacer un poco así en plan. Yo vengo de la zona protobasca, más o menos, de ahí. Yo también. Entonces, yo a veces me ha hecho muchísima gracia porque lo que es Baskonia, Baskonia realmente en la lengua pues nos viene más bien de la parte más oriental. Y contestándole a este señor, en mi casa y eso, pues yo tengo casi antepasados, o sea, los tengo datados, pues desde el año 1400 y pico. O sea que yo podía ser una persona celta. Y en cambio, no me parece que si me ponen en el medio de todos ustedes, nadie podría decir que yo no soy ibérica. No sé si me he explicado un poco en plan de... Uno de los grandes problemas de la investigación en esa zona es efectivamente conocer cuál era la geografía lingüística del vasco en la antigüedad. Vamos a ver, los documentos que tenemos a nuestra disposición nos dicen que la zona media de Navarra y probablemente en algún caso llegando hasta el Ebro, eran zonas vascohablantes en el mundo antiguo. Y sin embargo, la zona de lo que hoy es la provincia de Guipúzcoa y la provincia de Álava, es decir, y por supuesto la provincia de Vizcaya, es decir, lo que son actualmente las tres provincias de Euskadi, tanto por población como por documentos epigráficos, pertenecían, por un lado, a los várdulos, en el sur ya los verones, y ya hacia otro lado los autrigones, es decir, aquí estamos hablando de población de tipo indoeuropeo. Eso en la época en la que tenemos inscripciones. Claro, en época medieval, en la zona de Euskadi, ya se habla vasco. Uno de los grandes problemas, de las grandes discusiones, es saber cuándo se ha producido la vasconización de esa zona. Hay una teoría muy extendida y discutida también, que es la teoría de la llamada vasconización tardía, que es que se supone que las tres provincias vascas se vasconizaron a partir de la antigüedad tardía, quizás a partir del siglo V, siglo VI, por elementos procedentes de Navarra o del sur. Para otros esa cronología es muy tardía y propugna una datación un poquito más temprana, siglo II. Pero el problema es que en el siglo II todas las inscripciones romanas que tenemos en esa zona no hay ni un solo nombre vasco, y todos los nombres vascos están en la zona de Navarra. Pero hay una discusión ahí que, como sabemos y como pensamos, como estamos todos seguros, además tiene unas connotaciones de tipo político, que son absurdas, es decir, ¿qué más da, no? Que estuvieran en una época determinada o en otra, eso es una... Pero es difícil porque no tenemos documentación, ni arqueológica ni epigráfica en esa. Es uno de los grandes enigmas también de este gran tema, ¿no? Interesante. ¿Más preguntas? Yo ahora estoy otra parada. Sí. Sense trencar el tema, és que tenia un altre dubte sobre el que has parlat abans,
que era sobre el mètode de llegir els textos, no? I bueno, em crida molt l'atenció com heu desenvolupat la teoria d'esquerra-dreta, dreta-esquerra, o així en forma sinuosa. I més que ara perquè no estic gaire entenent això. I bueno, què en sabem sobre aquestes interpretacions? Per què es llegeix així? Bueno, es llegeix així perquè, per l'orientació mateixa dels signes, eh? És a dir, a veure, hi ha signes que són, diríem, simètrics i que no donen cap indici sobre l'orientació, però hi ha signes que no són simètrics. Agafes aquesta inscripció, per exemple, no? Aquesta inscripció té signes simètrics, mira, aquesta és la S, no? Aquesta no saps si va cap a esquerra o cap a dreta. Aquesta altra també és simètric, no saps? Però per exemple aquí tens la lletra I, que és com si fos una N amb un traç aquí al mig, que aquesta et marca ja cap a on va, perquè si va cap a l'altre costat no és simètrica, veus? Això és un dels indicis, que els propis signes et marquen cap a on es dirigeixen. I d'altra banda, efectivament, la pròpia transcripció. Ara som, diguem que estem autoritzats un cop que tu tens, si tu em dones dos textos, jo no veig la peta, i tu em dones la transcripció cap a la dreta i cap a l'esquerra, jo ja et puc dir quina és la bona, només amb la transcripció, perquè ja tenim una capacitat de veure seqüències i de veure el que és possible i el que no és possible en una llengua. Per exemple, no pot existir, imagina't, si tu em dius determinats signes no poden començar paraula, determinades seqüències no poden acabar paraula, sí, això, es va veient d'aquesta manera. Això sí que tenim una certa capacitat de veure, primer, determinar el tipus de signe, que és el primer. Jo, si ara em donen una inscripció, això em passa amb certa freqüència, em diuen, tinc una inscripció nova, me la donen. Va, mireu, que aquesta història és bonica. La història de la troballa d'aquesta inscripció. Aquesta inscripció, jo sempre faig broma, perquè dic que la vaig trobar jo en un PowerPoint. I és una mica veritat. Fa uns anys em van convidar a fer una conferència al Museu de... Perdó, a la Universitat de Ciutat Real, i en un curs d'estiu. I recordo que jo vaig arribar molt just, tan just com que ja estava acabant de parlar el ponent anterior, que era Alberto Lorrio, que és un bon amic i que és un gran especialista en món celtibèric. Bé, doncs Alberto havia acabat de parlar i tenia encara el seu PowerPoint aquí posat a la tal, i tenia aquesta foto. La vaig veure, vaig dir, ostres, què és això? Era una cosa nova. I em diu, ah, és que acaba de sortir. Em diu, és un plom ibèric. És un plom ibèric. Em diu, un plom ibèric, jo ja, bueno, ja em sembla molt bé, vaig directament a la pantalla, començo a llegir i, clar, veig... Era una foto, he de dir, molt pitjor que aquesta, perquè ell havia treta, té una llarga història aquest plom, havia sortit en una excavació, fent forats per part d'algun aficionat allà a la zona d'Iniesta, a Ciutat Real, perdó, de Cuenca, d'Iniesta, Cuenca, havia passat a mans d'un mossèn no molt escrupolós a la custòdia dels béns patrimonials. La Guàrdia Civil va entrar a casa del mossèn, va recuperar 100 i pico peces. Bueno.
y el director d'un petit museu local de Iniesta va agafar aquesta peça i un petit cavall molt semblant al cavall de Mogente i els va posar com a reclam en el tríptic del museu i va dir, amb això faig un museu jo. Després, la veritat és que eren dues peces molt interessants, però després el Museu de Cuenca li va retirar. La foto que jo vaig veure era només l'escanejat del tríptic del Museu de Tal. Però quan vaig anar a la foto, vaig mirar així, vaig començar a llegir i clar, vaig veure gairebé immediatament, la persona d'aquí no es veia molt bé, però vaig veure ràpidament per aquí la paraula sil·labur. I la paraula sil·labur és màgica gairebé. Primer, perquè el signe bu, és un signe que existeix en celta ibèric però no existeix en ibèric. I segon, perquè la paraula sil·labur ja era una paraula coneguda en d'altres textos i que gairebé tothom està d'acord en que sil·labur és la paraula celtibèrica que té a veure amb l'arrel silb, que és silver, és a dir, que és plata. ¿Vale? Silba en alemany, no? Llavors jo vaig veure sil·labur i vaig dir, escolta, tu, això no és un plom ibèric. La paraula és celtibèrica. I vaig pensar, bueno, que no sigui que la paraula plata, que és una paraula d'aquestes viatgeres, hagi entrat a un... No, però naturalment vaig ja començar a llegir i vaig veure que aquí deia Useizunei, que és el datiu del nom personal Useizu, que a més Useizu ho coneixien pel bronze de Botorrita, i vaig dir, noi, vols dir que això... Ara ja tenia un altre problema, ja sabia que era celtibèric, però el que tenia era el problema de que fos una inscripció sobre plom, que era la primera que veiem a la nostra vida. I em va dir, prometo que és plom, perquè podia ser bronze. No, era plom. Llavors, vull dir, tenim unes certes garanties que en veure una inscripció nova identifiquem el signari, identifiquem naturalment la llengua i diguem que aquests elements de geografia escripturària i lingüística els tenim força clars. Una altra cosa és que després ja a l'hora de traduir tenim molts problemes, no? Aquí en aquest cas, per exemple, doncs el text es llegeix extraordinàriament bé, no hi ha cap problema de lectura, però no sabem què dir. No sabem què dir. Ja s'han publicat un petit llibre a càrrec d'una investigadora de Salamanca que es diu Blanca Prosper i s'han publicat un parell d'articles a càrrec d'una altra investigadora del País Basc italiana que es diu Patricia Di Bernardo. Hi ha molta bibliografia sobre això, però no es posa d'acord. Molt, molt difícil. Ja vindrà. Home, a veure, si parlem de perspectives, la llengua celtibèrica és una llengua indoeuropea. El 95% de les llengües indoeuropees estan desxifrades. Hi ha moltíssimes llengües indoeuropees, coneixem les més importants, però hi ha llengües indoeuropees molt poc documentades de les quals la transcripció i el desxiframent ha estat molt difícil. Un exemple molt clar, fa molt pocs anys que s'ha desxifrat una llengua indoeuropea que és el kari, una llengua anatòlica, i s'ha desxifrat gairebé per en un molt alt percentatge del mèrit el té un col·lega de la Universitat de Barcelona que és el professor Nacho Adiego. Però ha passat anys i anys sense que s'hagi pogut desxifrar. Bé, trigarem, però el celtibèric és una llengua indoeuropea i les llengües indoeuropees s'acaben coneixent perquè tenim moltes eines a nostra disposició. Tenim tota la lingüística comparativa i totes les possibilitats del món, no? La llengua ibèrica és diferent. És diferent. Una llengua que no tingui parents per poder comparar té moltes més dificultats. Tot depèn.
també del tipus de troballes que tinguem en els propers anys. I això depèn de la sort, en molta part, perquè abans dèiem, sempre dèiem, oh, és que quan es facin moltes més excavacions, sortiran moltes més peces. Doncs, de vegades no és així, de vegades es fan magnífiques excavacions en determinats llocs i no surt ni una inscripció. I de vegades arribes pel camp, no sé què, i trobes allà una inscripció molt important. Bé, no sempre hi ha una correlació entre la feina ben feta, que, com s'ha de fer arqueològicament, no? I la sort que això propicia. Però bueno, sí, diríem que les troballes són molt importants en aquest sentit, no? I també la nostra feina, no de cap dubte. Jo sempre dic que o intento mirar l'ampolla mig plena, no? I dic que quan jo vaig començar sabíem molt menys de la llengua ibèrica del que sabem ara. I, bueno, els esforços i el treball en equip i el treball col·laboratiu que ara tenim més. Abans els estudiosos treballaven molt aïllats, molt aïllats. Teníem molt pocs instruments de, diríem, col·laboratius. Ara tenim internet, tenim les xarxes, no? Tenim moltes coses més que, si les sabem aplicar bé, ens donen moltes possibilitats. Però bé. Digues. Oh, després de l'èxit que va requerir vostè mateix i els Siles i tot, s'ha fet algun altre recull? Sí. Un més a punt de llibre? Sí, hi ha un altre lèxic que ha publicat fa molt poc a la Noemí Monconill, que és... Noemí Monconill. Monconill, sí. Es pot baixar d'internet, eh? Està tot el seu lèxic està penjat a la xarxa. Que és exactament una continuació del lèxic meu. Però clar, també hem de dir una cosa, el meu lèxic té ja 21 anys i té majoria d'edat, però en el cas dels lèxics la majoria d'edat és gairebé sinònim d'estar molt passat. És a dir, que el nostre coneixement de la llengua ara és molt més gran del que documenta aquell lèxic, no? Que s'hauria de refer o de renovar, no? De totes maneres, ara hi ha moltes iniciatives a la xarxa. Nosaltres treballem des de fa uns anys i estem a punt de posar-lo a disposició universal, diríem, a internet. Tenim un equip d'investigació entre la Universitat de la Complutense de Madrid, que va iniciar el professor Javier de Hoz, la Universitat del País Basc, el professor Gorochatel, la Universitat de Saragossa, el professor Beltrán, i nosaltres aquí. Entre les quatre universitats tenim un projecte que es diu el projecte Esperia, que és un banc de dades de totes les llengües paleohispàniques que estarà en xarxa i que estarà a disposició de tothom. Encara no és obert perquè estem acabant de polir una mica, però aquí una de les possibilitats que té el banc de dades és que dona tots els textos ibèrics, bueno, celtibèrics i tota la resta, no? Però posant el puntero de l'ordinador sobre cada una de les paraules dels textos remet a un lèxic, és a dir, a la paraula analitzada en un dels lèxics. Es diu Esperia, ara és consultable una petita part, el que passa és que ara no tenim internet, oi? No, però el que estava pensant és que m'hauria de donar un dia a escoltar. Sí, vale. Sí, els passem. I en principi estarà obert a tothom per tal de, bueno, fer accessibles els textos i d'altres eines. Per exemple, incorpora també un motor de cerques que va establir un altre investigador que es diu Eduardo Orduña, de manera que tu pots buscar els textos ibèrics tot el que vulguis. Per exemple, pots dir, mira, jo és que busco paraules
que comenci amb A i després a la segona síl·laba tingui una R i a l'última acabi en no sé què i que estiguin sobre plom i que siguin del segle segon. I això t'ho dona i et genera un mapa i, en fi, té les possibilitats que ara té el treball en xarxa, naturalment, informàtic, no? Que sabem que té moltes possibilitats. Els lingüistes a vegades no acabem d'aprofitar-les totes, però fem l'esforç per estar al dia també d'això. Més preguntes, més dubtes. Allò que heu trobat a Botorrita, que has dit que no us interessava, entre tot, perquè eren noms. Llavors, sí, no... Sí, però això es pot estudiar en algun tema, si era el subgeneologista, i el sentir noms ja... Es pot trobar a la red, en algun lloc, per... El Bronx de Botorrita, bueno, està publicat en un llibre, que van publicar Javier de Oz, Francisco Beltrán i Jürgen Untermann, precisament, i pots trobar-lo, està publicat en les publicacions de... en les publicacions de la Universitat de la institució Fernando el Católico de Zaragoza. I ja tens la publicació. En la xarxa també hi ha transcripcions, però tota la publicació amb tota la edició, problemàtica d'edició, tot això, fins a les anàlisis del bronze i tot el que vulguis, està aquí. No, quan he dit que era una mica de Salvador, no, era perquè, quan parlem de l'estadi de xiframent del celtibèric, jo crec que l'acabarem traduint, però sobretot necessitem grans textos, aquí sí, llargs, no? I clar, quan vam veure un bronze que tenia no sé quantes línies de text i que era així de gran, van dir, clar, aquí tenim, si no la roseta, sí que almenys l'instrument per treballar amb... Tal. Però clar, realment eren només llistes de noms, la qual cosa és extraordinàriament important per estudiar la sociologia, tal, extraordinàriament important. Però clar, no per la llengua, perquè no tenia pràcticament gramàtica. Que inclús el lloc és una pena que el tinguin tan abandonat, Sí, home, Botorrita efectivament és un lloc molt important que ha tingut mala sort d'alguna manera, no? I que... Perdó. S'han embolicat en els últims anys alguns litigis personals que sí, sí, és una llàstima, però és un jaciment molt important. No vaig veure la primera vegada i vam impressionar perquè un mercat, vull dir, és que és un mercat. Sí, sí. Molt interessant. És molt important, sí. I que han sortit ja quatre textos sobre bronze, tres en llengua celtibèrica i un altre en llatí, i que probablement tenia un caràcter de lloc on es reunien els pobles de... I que era molt important, sí. Abans comentaves el cas aquest del mossèn que tenia a casa seva la peça aquesta de plom i també està la història aquesta de la dama d'Elx, no? Que la van vendre sempre aquí a França i va tenir tota una trajectòria fins que va ser retornada. Teniu més... hi ha més casos d'aquesta, peces així que tenen una importància del món ibèric, això que surten cap a Europa, el tràfic de... Home, sí, tant. A veure, en realitat això és un dels mals endèmics de l'arqueologia i també de l'epigrafia. No? Hi ha peces que... Bueno, per exemple, un dels textos més interessants de l'epigrafia celtibèrica dels últims anys va aparèixer a Boston, que no és un lloc celtiber de naturalesa, no? Sí, i sobretot el que hi ha és un gran mercat d'il·legals, en el cas de l'epigrafia, que d'il·legals i també paral·lelament de falsificacions, perquè això és un altre greu problema. Cada cop que et surt una inscripció
primer has d'esbrinar, o sigui, si ve un arqueòleg, jo què sé, fa poc temps acabem de publicar amb el Jordi Principal un text que acaba de treure ell, si és un arqueòleg que te'l treu del jaciment, doncs no tens problema. En principi, també hi ha el cas d'Ibuña-Velella, que és, no? Però bueno, en principi no tens problema. El problema és que moltes vegades t'arriben per furtius, per tal. No, això és que un pitero de Córdoba. Pitero de Córdoba, escolti. Les informacions que et donen normalment són tendenciosament falses per equivocar-te i tot això, no? I de vegades, doncs, home, les falsificacions solen ser detectables, però també hi ha algunes molt bones. També hi ha algunes molt bones. No? De la història de les falsificacions, d'aquesta podríem fer una altra conferència, de la història de les falsificacions, que aquesta és molt bonica, perquè clar, tenim el món de l'epigrafia només, però el món de l'epigrafia tenim, per exemple, bueno, tenim dos casos magnífics, que és el cas del Cerro de los Santos i el cas de les falsificacions de Tarragona. El cas del Cerro de los Santos és un cas molt curiós. El Cerro de los Santos comencen a sortir una sèrie de escultures ibèriques en un santuari i bueno, doncs, es porten a l'Acadèmia de la Història, tal i qual, i aquí són inscripcions bones, però són peces bones, algunes amb inscripció ibèrica. Però apareix allà una figura que és un senyor d'aquells que són figures literàries gairebé, que es diu Amati Torres, l'anomenat Relojero de Yecla, que era un personatge d'aquests decimonònics que, com decían en mi pueblo, servien per a tot i no valien per a nada, però que va aprofitar la situació i va dir, ostres, que bé, si resulta que aquestes peces que han sortit la Real Academia de la Història les ha comprades i ha pagat diners, si jo en faig més, me les pagarà. I va començar a fer, però clar, va començar a fer un enrenou que durant anys va ser un escàndol absolut. I aquest és el cas d'un senyor, diguem, no vinculat amb el món de l'arqueologia, que tal. El cas de Tarragona és un cas més greu, si voleu, perquè allà està capficat ni més ni menys que el director del Museu de Tarragona, Bonaventura Hernández Sanahuja, una persona que va fer moltíssim de bo per l'arqueologia de Tarragona, però que el seu amor per l'arqueologia i per la terra i per la història i per tal, li va fer perdre els papers. Un moment determinat va decidir que es trobava un sarcòfag egipci al port de Tarragona, van començar a sortir trossos que no se sabia si eren... Bueno, estan publicats, es poden veure, que són trossos amb una decoració que imita l'egipci, però que a vegades sembla més inca o maia o jo que sé, una cosa terrible, i en un moment determinat el van enxampar i se sap que va llançar moltes peces al port. En fi, bueno, és una d'aquestes coses. Ara passen coses d'aquestes? Bueno, jo crec que el cas més evident dels últims anys és Ibuña-Velella, no? El jaciment d'Ibuña-Velella a la província d'Àlaba, on fa uns anys s'anuncia a bombo i platillo que han sortit un munt d'inscripcions en llengua basca sobre ceràmica romana i tal. I és una evident falsificació, però que encara està als jutjats, perquè encara s'ha de veure si hi ha una responsabilitat penal en tota aquesta falsificació, no? Però bueno, són aquests aspectes de l'arqueologia que sempre existeixen. Home, mira, jo dic una cosa. L'arqueologia científica ha nascut en aquest segle, perquè per molt que els del XIX van sentar les bases, home, tots, en fi, recordem una cosa.
el pobre Schliemann que, va decidir que si es canviaven les coses de lloc quadrava més amb la Ilíada i amb el que ell havia somiat tota la seva vida. I la màscara d'or de Gameron doncs la va canviar de lloc. Perquè no havia de sortir d'on va sortir, sinó on ell volia que hagués sortit. Afortunadament això s'ha detectat, no? Però d'altra banda, els turcos li van agafar la vuelta i van dir, perquè ell era molt bona persona, i quan venien amb una ceràmica d'aquestes característiques, els nens turcos els hi donava un carmel. I quan venien amb un trosset així, també. I els nens turcos van dir, ostres, d'això em faig un milió de trossets així. I trencaven les peces per donar-li un trosset petit. Això és una història, moltes històries d'aquestes. Pel que fa a l'epigrafia, home, jo crec que ara ja tenim elements de detecció força segurs, més que fa uns anys també, però també hi ha peces que són dubtoses, això no és difícil. Bueno, em sap greu, però això no és molt. Esteu esgotats ja, esteu esgotats. No sé què ho és. Molt dens, eh? Ha sigut molt dens. Sí? No, va, us ha quedat molt, eh? Sí. No us aneu a casa amb dubtes o sí? Jo espero que sí, eh? Vull dir, perquè jo me'n vaig amb les mateixes. Ara s'ha de país, això s'ha de país. Els museus de geologia estan plens de meteorits fals. Fals, o fals. Hi ha un rus que està fonent, estava fonent. No se semblava molt, era un expert. No el tallava i deia que era, doncs, em sembla que ens deu. Els comprava com a bons, eh? Sí, sí. Pagant de gent. Sí, sí. O com dius tu, això? Bueno, ja us enviarem alguns links o algunes coses d'aquestes mitjançant el correu, eh? Jo ja tinc correu. Sí, sí. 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 S